Què tal, què tal, què tal, pericos? Benvinguts un dia més a la Grada Ràdio, programa que parla de l'actualitat del Real Club Deportiu Espanyol en aquest dilluns eh, plujós, eh? aquest dilluns que tots ens ha sonat, o a molts ens ha sonat el mòbil, a veure què passarà. Jo crec que tenim una mica de psicosis de la desgràcia de València, però vaja, tota precaució és poca pel que s'ha vist també aquests dies. Amics, ahir, doncs... Eh vam passar el derbi. És un tràngol. És un tràngol perquè l'Espanyol actual no està no està per aquestes coses, no està per derbis. I teníem por, alguns de nosaltres, potser no tots. Ara alguns direu, segurament, no, jo no, jo tal. No, no, la majoria de nosaltres teníem por de que un Barça que està en bon estat de forma doncs ens passés per sobre. Després de la primera part, quan dic passar per sobre, vull dir que la derrota ja la teníem gairebé assumida. Passar per sobre em referia a una golejada, una golejada fins i tot històrica, s'havia especulat. Eh, I realment, després de la primera part, doncs, tots ens vam acoquinar una mica. Per, sobretot perquè l'Espanyol, dins que va fer un partit ordenadet a la primera part, doncs, li havien trobat els forats eh, i li havien fet molt de mal en poques accions. Eh, I en canvi, doncs, una bona reacció de l'equip eh, a la segona part, combinada també, no ens hem d'enganyar, en que el Barça també va treure un pèl al peu de l'accelerador, es nota que, que no és el que era, Tampoc entre la plantilla blaugrana no ens tenen aquell colmillo retorcido que havien tingut en altres ocasions. I eh, doncs, l'Espanyol que va, doncs, eh, jo crec, signar un derbi digne. Una, o, si és que entenc que molta gent també fa la lectura «home, no podem estar satisfets». No, mira, doncs, eh, la realitat del nostre equip fa que si tu doncs, vas a un partit eh, d'aquesta magnitud i dones la cara inclús tirant a porta molt més que en altres ocasions com a visitant jo crec que amb la realitat actual de l'Espanyol ens hem de donar per satisfets ara tu pots pensar que no perdre un derbi mai és per estar satisfet perdre 3 a 1 un derbi eh, després estan les jugades algunes eh, podríem dir-ne polèmiques altres doncs, eh, vaja, pensaran que, clar, hi ha una regla inamovible, el fora de joc semiautomàtic. Jo hi ho vaig dir a la roda de premsa i també ho van dir eh, després els jugadors, algun d'ells, per exemple, Joan Garcia a la, a la zona mixta. Tu has de creure. T'has de creure de que ho fan d'aquesta eh, doncs, manera, eh, que trien el frame adequat, després tots hem vist línies eh, tirades de maneres doncs, eh, que no són exactament la que ens ha mostrat la realització del partit, no? No sé, jo insisteixo en això, no perdria gaire temps eh, i fins i tot ja també us dic que a mi aquesta manera d'assenyalar fora de joc no, no m'agrada ni em convenç, ni crec que realment tingui a veure amb el sentit, amb l'esperit de la norma, no? perquè la norma va ser conseguda perquè mm, els jugadors no traguessin avantatge de la seva posició. Ja em diràs tu quin avantatge treu eh, la punteta del peu d'Omar abans de fer la centrada que va propiciar doncs, el primer gol que va ser doncs, anul·lat. És igual, eh, insisteixo, això queda una mica per comentar-lo, i segurament sortirà el tema perquè és normal, perquè és un tema de, de dia després de derbi, però eh, jo, al marge de tot, del, de la legalitat o no la legalitat dels gols, que repeteixo, doncs, si ens atenem al fora de joc semiautomàtic i ens el creiem, hem de pensar que van a ser doncs, correctament anul·lats, però la veritat és que eh, la percepció que a mi em deixa no és de que el nostre equip va ser humiliat després del partit, sinó que, per contra, jo diria que doncs, sortim un pèl·let reforçats, inclús, diria jo. Sortim un pèl·let reforçats eh, amb aquesta derrota. Eh, segurament, insisteixo, molt de vosaltres no compartiu aquesta anàlisi. I ho entenc. I avui també en parlarem i podeu dir la vostra. Però jo, particularment, sí que considero que en el còmput general, no només fixant-nos a la primera part, no només fixant-nos tampoc a la segona part, en el còmput general l'Espanyol no surt mal parat del derbi. No surt mal parat del derbi. És la meva impressió. És la meva impressió. I sabem tots eh, el que, doncs, les connotacions que hi ha al, al voltant del derbi. Sabem tots que, com va dir Manolo, és un partit que no s'havia d'haver jugat, però nosaltres l'havíem de jugar perquè, si no, ja ens haguessin dit que hi havia mil i una excuses, jo crec que hi havia raons, no excuses, per no jugar aquesta jornada de Lliga en la seva totalitat. Eh, I ara ja hem de preparar-nos pel que ve aquest dissabte, pel que ve entre cometes. I per què dic les cometes? Doncs perquè ja ha sortit la notícia de que el València ha demanat l'aplaçament del seu partit de Copa. I eh, doncs, eh, no ens seria d'estranyar que també dem demanin l'aplaçament del partit de Lliga per la situació que s'està vivint en aquella comunitat. Jo ja dic ara que si el València demana la suspensió del partit, l'Espanyol ha d'estar-hi d'acord. Ha d'estar-hi d'acord. Jo crec que si el València demana suspendre el partit, l'Espanyol ha d'estar-hi d'acord. Ara bé, jo penso que el partit es jugarà. Perquè la Lliga de Futbol Professional, ja heu vist com se les gasta, jo crec que ja ells pensen que ha fet prou, prou amb anul·lar els partits que, implicaven equips de la comunitat valenciana i eh, jo crec que aquest partit s'acabarà jugant. Però si no és així perquè el València demana la suspensió del partit, jo crec que l'Espanyol no s'hi ha de negar i, i ha d'accedir a aquesta suspensió. Veurem, veurem. Això al llarg de la setmana anirem doncs, coneixent més detalls. De moment el que sí que ha, ha transcendit que doncs, el València diu que té un compromís de Copa del Rei aquesta setmana, aplaçat que ha de jugar contra el Parla, doncs eh, segurament doncs, eh, aquest partit també s'aplaçarà. Veurem. Veurem. Molt bé, eh, avui és un dia per analitzar, repeteixo, el que va passar i el que ens va deixar el derbi d'ahir, totes les derivades i també, evidentment, per començar a mirar ja poquet a poquet de cara al partit de la setmana que ve, si tenim partit, perquè aquí és on l'Espanyol es juga a les garrofes. Després d'aquesta visita venen una sèrie de partits on l'Espanyol està obligat a sumar de 3, perquè ve, com si diguéssim, la part del calendari que és més propícia perquè l'Espanyol faci una mica de graner de punts. També parlarem d'això, però ara el que farem és començar, com sempre, en les notícies del dia. Avanti! Per cert, ho vaig dir ahir amb, amb l'inici del derbi, de la transmissió del derbi, ho torno a dir avui, perquè doncs, hi havia una certa preocupació per un dels nostres eh, habitants del xat, un dels més habituals i recalcitrants, el Julio 90 i doncs, ja vaig explicar ahir que està en perfectes condicions, que tothom estigui tranquil, que només ha tingut un problema perquè ha tingut l'internet afectat i per això no s'ha pogut eh, connectar, però que doncs està, ho dic perquè hi havia gent que patia per ell, perquè hi havia, doncs, des que va començar tota la crisi a València, doncs no hi, era, no hi és entre nosaltres, de fet, encara. Però en qualsevol cas, estigueu tranquils tots que està bé ell i tota la seva família. I Marta Mendoza, com estàs? Què tal? Bé, doncs mira, amb aquesta ressaca post derbi, com diu molta gent ja, pensant a, a en el següent partit, tot i això avui estem el dia després de... i per tant doncs hem d'analitzar una miqueta el que va succeir, parlar de, de tot plegat i en aquest cas, doncs bé, ja ho sabeu derrota el derbi per 3 a 1, després repassarem la jornada i com queda la classificació, entrarà Carlos Babs estarà amb nosaltres com cada dilluns, però bueno, el més important és que diguéssim que en aquest cas, eh, l'Espanyol ha, ha capejat potser el, el pitjor de, del temporal, ha acabat amb el calendari més més complicat i ara ve, doncs, aquest nou escenari, aquesta nova etapa on on s'ha de cimentar evidentment aquesta aquesta permanència a primera divisió. Començarem amb el València, després hi haurà a, aturada, però després en, tot total tenim set partits que són absolutament clau. Com us deia, seguim fora del descens i si vols eh, que comencem a, amb aquest anàlisi post-derbi, si et sembla, podem començar a escoltar alguns dels talls dels protagonistes i podríem començar amb el míster, amb Manolo González, Ahir ens va deixar una altra roda de premsa d'aquelles doncs, que, que agrada eh, escoltar, però va haver-hi dos punts que, que, hem, bueno, que hem volgut destacar, especialment un d'ells és que, evidentment, doncs, va reconèixer que li rebentava el que havia passat a la primera part i que s'haguessin escoltat aquells càntics de segunda a segunda i després, sense que ningú li preguntés, doncs, va voler posar el, el, crit al cel i va parlar doncs, de, dels pocs dies de descans i, i que no entén qui Y manega, al calendario en general a la Chique Sitzembra donde nos podemos ocultar al mister. Eh, una cosa que sí que quiero decir, que nadie me ha preguntado, pero no entiendo y me gustaría que explicase a alguien por qué jugando el viernes pasado jugamos Copa del Rey el jueves en Coruña. No tiene nada que ver con lo que ha pasado, eh? no, estamos, no estoy diciendo que hayamos perdido por eso, eh? y no, no tiene la culpa a nadie de los que estáis aquí, pero nadie me ha, ha preguntado por eso y yo no lo acabo de entender. O sea, cómo pudiendo jugar el viernes pasado, cuando el domingo jugamos el jueves en Coruña Copa del Rey. Yo a este a este calendario sentido yo no se lo entiendo. Y si me gustaría que alguien me lo explicase algún día porque a ver si así lo puedo entender. Gracias a todos. Sí, aquest va ser el final de la roda de premsa, uh -huh. eh és veritat que no que no li van preguntar eh y es veritat que huben parlar, porque yo recuerdo verlo parlat aquí amb el Paco López, que siempre está muy atent al tema de dels calendaris i dels dies de descans, y es cert que no se li va a preguntar a Manolo eh i, I és cert que l'Espanyol podria haver jugat perfectament, per exemple, el dimarts o el dimecres. Hauria d'haver jugat. Eh? En qualsevol cas, vam jugar dijous i eh, vam tenir menys temps de recuperació. Jo crec que això no té incidència en, a, en el partit d'ahir, però sí que és veritat que és una cosa que es podia haver evitat perfectament. Eh, què més? El tema és que queda patent una vegada més. Jo penso que aquesta va ser eh, una miqueta la, la cirereta a, a la gran intervenció que va tenir ahir Manolo González davant dels microfons, davant de, de, la, de la premsa. Va enviar molts missatges, alguns als seus jugadors, com destacàvem, de dir-los eh, que si no seguim el pla de partit passen aquestes coses, que se n'adonin ja que si no estem al 100% eh, les passarem canutes, però a part, també, una vegada més, es va erigir com a portaveu de, del, del club francès i ens va evidenciar no sé si dir que és l'única veu a, a, a autoritzada o l'única veu vàlida, Dissident, però que, que darrere de Manolo, podríem dir d'alguna manera, no hi ha res. I si hi ha algú que ha estat disposat a posar el crit al cel, aquest és Manolo. O sigui que a part de fer d'entrenador de, i intentar-nos guiar cap a aquesta salvació, doncs, com a mínim doncs també tenem a, a una persona que, que posa el crit al cel quan creu que, que ho ha de fer en aquest cas doncs, va actuar com a portaveu. L'altre tall és en el que diu, evidentment, que li rebenta eh, i que li va cremar una miqueta per dins i el va portar a aquesta xerrada en la que va parar una mica l'amor propi i a l'orgull al descans als jugadors quan van cantar a segunda a l'estadi olímpic. Jo soy así y el equipo, pues, si la mayoría más o menos creen que es así, es que tenemos que ser así. Tú no te puedes... O sea, somos... Somos españoles, nosotros no podemos salir aquí hoy haciendo el ridículo. Tú no puedes ir de aquí hoy haciendo, haciendo el indio, porque a mí me hubiera reventado por dentro. A mí, por ejemplo, que me cante la segunda, aquí me revienta. Me revienta. Me... Es una cosa que se ha hecho a aparte. O sea, a mí me, me estaba ardiendo todo por dentro y eso me fastidia. Me fastidia mucho. Me fastidia por nuestra gente, me fastidia, me fastidia muchísimo. Y ya es un tema de amor propio, de empezar a competir. Y si tienes que perder, pierdes. pero siempre digo lo mismo, hay maneras y maneras de afrontar la vida y de perder partidos. Y la manera de perder un partido es como el equipo ha competido en la segunda parte. Y así yo me voy a mi casa tranquilo, pero como, como ha sido la primera, pues no me voy tranquilo. Eh, molt d'acord amb el que ha dit Manolo eh, que jo crec que ha interpretat perfectament doncs, eh, el sentiment de, de la gent de l'Espanyol i és el que jo també eh, me voy tranquilo pese a perder perquè evidentment no és el mateix doncs, eh, que tu et passin per sobre i no puguis oposar la mínima resistència, que no que donis la cara i que fins i tot eh, llencis més a porta que en altres partits. Per exemple, l'Espanyol va llançar molt més a porta que partits contra el Betis o contra l'Atlètic Club de Bilbao. Dic a l'Atlètic Club perquè és un partit que la primera part potser es va semblar una miqueta amb aquesta, o sigui, eh, sobretot pel que fa a la magnitud del resultat. També va dir coses molt interessants. Avui he retuitejat a Ignasi Salafranca, eh, que ha posat una cosa molt xuna, no la puc mostrar aquí, és un tuit, en el qual ell, fa una anàlisi una miqueta com, eh, en paraules de Manolo González, va atacar Manolo González al fora de joc del Barça. La, ja sabeu, doncs, la, la tàctica al fora de joc del Barça, que els hi surt molt bé, la veritat sigui dita. Fins i tot ahir els hi va sortir un altre cop excepcionalment bé, perquè al final bueno, en qualsevol cas, eh, recordava Ignasi Salafranca, doncs, eh, el que va explicar Manolo ahir en roda de premsa, la idea para era encontrar a los jugadores de segunda línea, no a los primeros. Si empezaba a correr primero Puado, eh, el balón no iba para Puado, sino que iba al segundo, és a dir, al jugador que estava més endarrerit. Això li va sortir bé a l'Espanyol amb moltes opcions. De fet, el gol que puja al marcador també és fruit d'aquesta tàctica. I, i això doncs d'alguna manera ens diu que des, darrere el que hi havia ahir també hi havia doncs, eh, coneixement i disciplina tàctica que va portar Manolo González, és a dir, que està bé que, ens, eh, eh que Manolo doncs eh, nosaltres es indi, in, identifiquem amb ells perdoneu, identifiquem amb ell doncs per aquesta emocionalitat que ens diu me jode que me canten a segunda però que no és només això que és un, és un tio, és un entrenador que prepara els partits tot i que com ahir doncs, la cosa que amb, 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 derrota, però doncs, eh, ja amb mecanismes eh, pensats, que vam veure ahir que es van posar en pràctica, que van sortir alguns bé, sobretot pel que seria el gol aconseguit, però que haguessin pogut sortir una mica millor si la tecnologia hagués estat una mica més benèvola amb l'espanyol. I quan diem benèvola vull dir que una cosa és la tecnologia i l'altra cosa el tio que decideix en quin frame es para eh uh, i es i es determina qui si un si és fora de joc o no. Però bueno, això és així. Què més? I en aquesta posada a la pràctica va ser absolutament clau la figura de, de, Jofre Carreras i crec que no, no ho hem de, de passar per allà, no només perquè va ser objecte ell d'aquestes doncs, de, imatges d'aquest eh, fora de joc automàtic sinó és que va estar molt bé el jugador que millor va córrer a l'espai i millor eh, va interpretar el que necessitava l'equip per llançar-lo sense cap mena de dubte va ser Jofre Carreras que la jornada que passa doncs, eh, jornada que, que reivindica encara més. En el postpartit eh, vam poder escoltar, per exemple, a Joan Garcia, el bastant i davant, però el club ens feia arribar declaracions de Carlos Romero, que a part, evidentment, de la seva participació en el derbi, doncs sabeu que aquest jugador és de torrent, evidentment, doncs, tocat per la situació que, que està vivint la, la seva terra, així que si us sembla també podem escoltar les valoracions postpartit de, de Carlos Romero. Molt no, bé. Sí, es algo que, que vamos a hablar al descanso, ¿no? Creo que en los primeros minutos eh, no estamos orgullosos de cómo hemos salido. Creo que, que había que meter mucha agresividad más. Eh, también con Balone eh, no estábamos cómodos. Eh, al final, eso te merma y y no tienes confianza, pero bueno, creo que, que la charla nos ha venido bien, creo que había que tirar de orgullo, ¿no? como ha pedido el míster eh, defender esta camiseta y este escudo como se merece sobre todo en un derbi catalán que, que teníamos muchas ganas de, de conseguir la victoria y creo que la segunda parte se ha visto, ¿no? hemos tenido ocasiones hemos estado mucho mejor con balón, más agresivos y creo que hay que quedarse con eso ¿no? con, con el orgullo que hemos tirado por defender este escudo como se merece y, y le pedimos a los pericos que se queden con eso Sí, la verdad que sí, yo lo he pasado eh, muy jodido, eh, la verdad es que que le doy las gracias ¿no? a todos los que se han volcado con, con mi tierra, y sobre todo la curva, el español, el esfuerzo que han hecho, los visita ayer y la verdad que, que la cantidad de cosas que, que van a mandar allá es increíble y, y bueno, desde aquí a todos los valencianos, a mi tierra, a mandarle un fuerte abrazo a todos mis amigos, mi familia, ¿no? que, que están levantando barro, que, que me gustaría estar con ellos allí, creo que, que eso es lo que tendría que hacer ahora mismo y, y la verdad que es una situación que me jode, ¿no? el, el yo estar aquí jugando y, y no poder a, a ayudar a los que de verdad merecen. Sí, hay que ir a muerte del minuto uno, ¿no? Creo que, que no podemos dejarnos nada más. Creo que, que ahora mismo estamos en una situación que tenemos que morir por cada balón, tenemos que ir a muerte, tenemos que, que competir de verdad. Eh, los pericos tienen que estar con nosotros el sábado porque eh, es un partido a vida-muerte. Creo que, que hay que sumar los tres puntos como sea en nuestra casa y, y creo que vamos a ir a por ello. Vamos a trabajar toda la semana a muerte, ¿no? Para, para conseguir los tres puntos y, y estoy convencido de que lo vamos a hacer. Mole... Eh... Doncs eh, molt d'acord amb ell respecte a que el partit no s'havia de jugar. Recordeu que Carlos Romero és de Torrent i és una de les poblacions eh, afectades. No, crec que no de les més afectades, però sí de les afectades. Per cert, Marta, eh, suposo que, que tots heu vist aquests dies, és una cosa que també doncs, jo crec que no ens ha passat ni a partit, a, a Vicente Moreno a Massanassa, eh? uh -huh. clavant les, les botes al fang i netejant, doncs, eh, o intentant netejar, perquè és que jo no crec que aquesta pobra gent, fins, fins que no arribi doncs, realment eh, maquinària pesada, no sé què podran netejar, perquè sembla que treuen d'un costat i, i comença a estar d'un altre. D'altra banda, doncs, eh, nosaltres tenim allà eh, l'Àlex Noguera, Tenim mm -hmm. allà l'Àlex Noguera, que ha baixat amb un, amb un cotxe per ajudar i sabem que està per allà, també repartint material, repartint aigua. Està massa nasa. Està massa nasa i segurament després intentarem fer una petita videotrucada amb ell. No sabem exactament què passarà perquè no sabem exactament en quina situació eh, si ens podrà atendre o no, vull dir. Eh? No, Hem pactat ja en principi, em ser cap a la una i mitja, podem parlar amb ell, perquè avui doncs, seguia a Massanassa. De fet, avui mm. estava distribuint eh, que havien arribat per començar a intentar doncs, retirar eh, tot el fang al màxim possible, així que si la cobertura i tot plegat eh, ho, ho, permeten, eh, d'aquí una horeta connectarem amb l'Àlex Noguera, que està precisament allà, a Massanassa. Jo, no sé, jo no sé, de veritat, a vegades ho penso, que, que eh insisteixo, que com no vinguin... Eh, quan els veig les imatges de la pobra gent allà netejant, dic, és que és impossible. O sigui, per molt que tu posis gent allà a treure fang, és que, és que és impossible. Hi han coses que, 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 com no les tregui una excavadora, tu explica'm a mi com ho pot netejar amb el mogollon de, de fang que hi ha en, aquells, en aquelles imatges. No sé, la veritat és que, és, que eh, és el gran tema de conversa, no ens ho traiem del cap, perquè les imatges jo crec que a tots ens impacten. Eh, què més, Marta? Què més? Doncs aquest derbi ens va deixar el debut de Justin Smith amb el primer equip, també de, de Bauza, a, a, la Lliga. Bauza, I... molt bé. Sí. Bauza, molt bé. I tenia Així, una embarcada molt important, eh? Bauza, la primera part amb Bauza, molt bé, i Justin no va desentonar, tot i que bueno, es va notar una miqueta més eh, el fet de que no està tan habituat, diria jo, al ritme de la competició de primera divisió però va complir, eh, va complir moltes mi també, però sobretot va usar molt bé. Què més? No s'explica el derbi, en aquest cas, sense la polèmica amb els tres gols anul·lats, i encara podem elevar-la més, amb els eh, penals, en aquest cas, no, no xiulats. Evidentment, les xarxes socials en van plenes, Francesc, i aquí hi ha, és... Hi ha, una, hi ha un frame que suposo que l'heu vist, bueno, un gif eh, més aviat, no un frame, perquè és en moviment eh, que del, de la mà, bueno, del, amb, bueno, amb el colze de cobercí, -sí, que jo no m'explico. No m'explico sobretot perquè eh, ja ho vam veure allà, i ho, i vam veure a la transmissió, vam dir, bueno, aquí ha passat alguna cosa, eh, perquè de seguida, què diria, doncs es va quedar així mig parat, i és aquella que acaba en córner, perquè el uh -huh. dictamina que va cap a córner, no veus a l'àrbitre anar al bar, sinó que ell fa així, simplement... Representa que des del bar li diuen no, no, no hi nada. No, clar. Com que no hi nada? Ella hi l'amic Figueroa Vázquez. Si com és possible veure aquella acció i determinar que no hi ha res? Estic per passar-la perquè la tinc aquí eh, i no sé, jo, eh, no sé jo si passaria alguna cosa si la posem. Tu eh, creus que passaria alguna cosa? Eh? És que tinc ganes de posar-la, tinc ganes de posar-la. Tinc ganes de posar-la perquè realment és molt escandalosa. Eh, com és un gif, igual no passa res. És mig mossegat. Va, me vaig a... Me vaig a... Rups, vamos a ponerla. Vamos a ponerla. Jo crec que l'ha Tom. tothom. es que, com és un gif, igual la cosa cuela. A ver si lo puedes poner. A ver si lo puedes poner, perquè és una cosa de locos. És una cosa de locos. O sigui, no és que ara jo no penso que hem perdut per culpa de l'àrbitre, tot i que sí que el que no veig que em posin la mala cartera. O sigui, ja sé que no hem perdut per culpa de l'àrbitre. Mira, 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 toc. Eh, perdonen? Eh, algú m'ho explica? O sigui, quina és l'explicació per això? Vale? La toca que dira, eh? La toca que dira, la toca amb la punta del peu que dira. La toca a la punta del peu que dira, pum, i li va el braç. Eh, i, fa, I hi ha un moviment del braç. Bueno, és igual. No la posis més que encara estarà que te vas veient la grada. Eh, jo no ho entenc. Jo no ho entenc. No ho entenc no ho entenc. No ho entenc. Què més, Marta? Què més? Bueno, no sé si voleu veure les imatges de... que van mostrar del fora de joc semiautomàtic i sobretot la, la posició del segon d'ells, el que li anulen, podríem dir, pràcticament per l'orella de Jofre Carreras i el problema en la referència a què s'agafa, perquè aquí el que trencava el fora de joc era Iñigo Martínez. Estan sortint milions d'imatges al respecte, però com sabeu, aquesta és la, la imatge que se'ns eh, ofereix amb... Eh... Sí, clar. I te l'has de creure. I te l'has de, creure. I te de, creure. I te de creure. Que també, aquí hi ha molta gent que ho diu, que doncs, es té en compte només el a que crec que és el lateral en aquell moment, i no es té en compte Íñigo Martínez, que està més lluny. Tenim la imatge. Sí, sí. La té el Santi Barrantes, la imatge, el que Però, és la, clar. la captura. A veure, jo he estat investigant una mica sobre el fora de joc som automàtic. A veure, aquí n'hi ha no sé quantes càmeres, eh, alguns diuen que fins i tot es calcula perfectament el punt de l'impacte amb la pilota, jo no, no, estic tan segur. No estic tan segur. I, evidentment, a Ojímetro, doncs aquí sembla que eh, està habilitat, Jofre. Honestament, eh, no vull entrar gaire amb tot plegat, perquè és que m'ho haig de creure, Marta, ens, que és, ens ho hem de creure. Ens hem de creure. Jo el que dic, i no ho dic per això només, perquè altres vegades aquesta manera de eh, calcular i de, eh, doncs, de tenir en compte els fores de joc ens ha favorit. Us vaig a posar un exemple. Recordeu el partit de l'anada del playoff contra l'Oviedo. I fins i tot el partit de, li, de Lliga contra l'Oviedo també. O sigui, va, hi ha fores de joc mm, mil·limètrics que ens afavoreixen i en el cas de l'Oviedo va ser l'anul·lació del segon gol. És així. Jo el que dic és, sincerament, que ara que hi ha tecnologia que sembla que és tan infal·lible, jo crec que hem de replantejar el que és el fora de joc, perquè algú que em digui d'aquesta imatge que tinc ara mateix, que ens mostra Barrantes, quina avantatge real obté Omar El Hilali de tenir mig peu més, més avançat? Quin avantatge? Perquè el colze no conta perquè, òbviament, amb el colze no pots fer gol. Amb la qual cosa és pel mig peu d'Omar El Hilali. Jo pregunto, eh, aquesta norma, quan va ser creada, va ser perquè no hi hagués un davanter que estigués al costat de, eh, al costat del, de, del porter fent una mica de cazagoles. No? Això es va fer així. De fet, quan s'inicia la regla de la història del futbol, que és el... No no estàvem encara ni al segle XX, fixeu-vos. És abans del segle XX que, que es crea aquesta regla. Eh, doncs eren tres jugadors que havien d'estar eh, entre l'atacant i la porteria, comptant el porter com un dels jugadors. Després, posteriorment, es passa a dos, que ja és quan l'hem conegut nosaltres, i després, fins i tot, es passa que doncs, eh, ha de ser en línia. No? Has d'estar en línia. Abans d'estar en línia, ho dic per els los més viejunos, que sé que tinc aquí alguns quants, doncs eh, ja se'n recorden, que abans estar en línia era fora de joc. Sempre es deia, no, no, és es que en línia és fora de joc. A posteriorment, després de la dècada dels 90, hi ha un canvi i en línia ja no és fora de joc. I ara, doncs, com hem pogut doncs, anar al mil·límetre gràcies a la tecnologia que ens l'hem de creure, doncs resulta que si tu amb aquesta distància de la bota d'un jugador pots dictaminar fora de joc. Jo, jo ara mateix dic que, i no ho dic només perquè ahir passés això, però com ha passat això, crec que és una bona manera de reivindicar-lo. Jo crec que aquesta manera d'assenyalar el fora de joc no té res a veure ni amb l'esperit de la norma ni amb, la, ni amb el propi joc del futbol. I hi ha una raó que és absolutament inapel·lable i és que aquestes regles no són les regles del futbol, són les regles del futbol professional. Perquè al camp de la muntanyesa aquest fora de joc no t'alpitarà no pitaran mai, no? O al camp de la grama, o a Camp del Terrassa o a Camp de l'Espanyol B. Aquest fora de joc no és fora de joc, aquests camps, no? I en canvi, doncs en el futbol professional sí és fora de joc. És, insisteixo, jo crec que eh, hem de repensar les coses. I ara que tenim la tecnologia per fer-ho, jo crec que és la, la manera. Jo ja ho he dit, avui estàvem parlant amb la Marta, jo per mi, doncs eh, realment l'avantatge que tu has de treure, com a mínim has de treure un cos. Com es calcula el cos? Doncs d'espatlla a eh, espatlla. D'espatlla a espatlla, espatlla és un cos. Si tu doncs, has passat les dues espatlles del defensor, per mi això hauria de ser fora de joc. Ni tan sols la meitat del cos, perquè si tu tens la meitat del cos i estàs en moviment, quin avantatge trens realment perquè has estat mig cos abans que el teu defensor, per exemple en un córner. Jo crec que, eh, i honestament això, i crec que passarà perquè no és la primera vegada que surt aquesta polèmica, crec que passarà que s'ha de repensar la regla del fora de joc, honestament. No sé, eh, és opinable, ja ho sé, però bueno, que no sigui, que reconec que aquesta tecnologia de vegades ha ajudat a l'Espanyol, perquè ens ha eh, tret algun gol en contra que ha estat important. Però vaja, ja sé que la polèmica no es podrà treure mai perquè la polèmica és consustancial al futbol però jo crec que hauria de ser més just. Més just, no just respecte d'una norma que posem, sinó just respecte a l'essència del futbol. Jo crec que aquesta manera de calcular el futbol al fora de joc no, és, no, és, eh, no respecta l'essència de la norma, El per què es va crear aquesta norma. Ok, què més? Abans de fer un resum dels sedits i del cap de setmana, vols que anem al el tema de la Junta Ordinària d'Accionistes o vols deixar pel final i et faig un breu resum? Eh, uh, a, re a resumir tota la jornada perquè vull parlar de la junta d'accionistes i de les conseqüències que se'n deriven. Endavant. Perfecte, mira, et faig un breu resum dels nostres cedits aquest cap de setmana. Rubén Sánchez va ser expulsat en el contra el Saragossa a la Romareda, van perdre per 2 a 1. En aquest cas, Rubén Sánchez va entrar al minut 67 com a refresc, el seu equip estava per sota el marcador, per 2 a 0. Van aconseguir recort... retallar distàncies en aquest cas, però en menys de 10 minuts es van quedar amb dos menys al Granada. Rubén Sánchez per doble groga prèviament i 啊。Uh abans doncs, ja havia hagut una, una vermella directa, per tant la remuntada va ser impossible. Nova jornada negra, en aquest cas, pel Cartagena i, i per tant, també per Gaston Valles. Segueix sense marcar Gaston i, en aquest cas, en aquesta jornada 13 de Lliga Hypermotion, la derrota va ser més que contundent perquè el Deportiu els hi va endosar un 1 a 5 a Cartagonova. Uh, va ser titular Gaston Valles, però uh, va ser substituït al 67 sense pena ni glòria derrota el Carlos Tartier l'estrena de l'extècnic Perico, en aquest cas de Luis Miguel Ramis, al front del, del Burgos, a l'Oviedo es, es, va imposar per 3 a 1 i Ian Forns no va tenir ni un sol minut. Eh, no va jugar ni, ni de refresc. Kenneth Soler segueix amb el seu procés de, de recuperació, per tant es va quedar fora una setmana més, no van a convocar amb el Real Múrcia, que va caure de forma contundent per 4-2 contra el Ceuta, i tercera victòria consecutiva del Lugo de Roger Martínez, va tornar a ser titular, va disputar 65 molt bons eh, minuts i bé, els de Lolo Escobar es van imposar per la mínima, 1-0, contra l'Atlètic Club B. I finalment, pel que respecta a Javier Hernández, doncs aquest cap de setmana hi havia un Eldense Huesca que va ser suspès per les conseqüències de la dana, per tant dels nostres sis edits ell va, ell va ser el que es va quedar sense jugar i del cap de setmana el filial de Víctor Cea va sumar per vuitena a la jornada consecutiva, va empatar contra el Badalona Futur, 1-1, uh -huh. eh, no va aconseguir sumar tres, tot i que els locals es van quedar amb, amb un menys, es van avançar molt ràpid, amb un gol en pròpia porta, al minut 4 ja guanyava el filial, eh, després d'un xut d'Omar Sadik, però no van poder evitar l'empat, amb després aquest veiem resultat... veiem el B, no? Sí. El, el resum amb, en, amb el Carlos Valls, que el porta. Sí, i punt meritori del femení a casa contra l'Atlético de Madrid, 0-0 a, a la Dani Hart i amb aquest resultat, doncs, les de eh, surten del descens de forma provisional, ja que hi ha varis partits que van ser sospesos també per la Dana i a equips implicats, com per exemple, ara en descens, figuren València i, i Levante. Levante és el que estaria en condicions de tornar a sortir del descens i tornar a ficar a l'Espanyol femení, però bé, en qualsevol cas, sumar un punt contra un rival que estarà lluitant per la Champions, doncs molt meritori per les sí, dues. Sí, molt, dues molt dues. bon empat eh, del femení a casa, ni que sigui amb, uh -huh. a casa, però, però és davant de l'ètic de Madrid, que és un, un molt bon equip, i d'altra banda també el gest de les noies que com sabeu, quan va acabar el partit algunes d'elles van desplaçar-se amb els seus cotxes particulars per portar aliments i i doncs, eh, líquids, aigua, eh, víveres, no? Eh, doncs a, a València, a la zona, a la zona afectada i això està està molt bé i és prou meritori. I Marta, anem va parlar de eh l'ampliació de capital, a veure, eh, uh -huh. de la notícia que l'altre dia doncs, eh, arribava eh amb motiu de l'ampliació de capital que havia de fer el club en aquesta junta propera, que havia de ser una junta extraordinària, però que finalment serà una junta ordinària on només s'aprovaran les comptes. El club, doncs, eh, es va posar en contacte amb els mitjans de comunicació, eh, explicar-nos una mica hm, quina és la seva situació i quin és el seu pensament respecte doncs, a aquesta ampliació de capital que s'havia de fer. Ens van dir eh, doncs, que ells consideraven que, per, que per, per aquest mercat, que és una de les coses que s'especulaven, no tindria tanta incidència pel mercat eh, d'hivern perquè doncs, el límit salarial no variaria gaire i, en canvi, prefereixen fer-la cap al final perquè consideren que així el límit salarial doncs, eh, amb l'acció combinada d'una venda, que és la de Joan Garcia, ja us ho dic ara, podria ser una altra, una altra gran venda, però ara mateix digueu-me quina gran venda podem fer si no Joan Garcia. Doncs així intentaran col·locar el límit salarial en positiu, no accedit, i que l'Espanyol pugui estar un altre cop amb la regla 1-1. Aquest és el plan beneït per eh, el senyor Mau, el senyor, amb l'equiescència del senyor Garagarza, i també de Txenjanseng. És a dir, el que volen ells, per treure, com ells diuen, l'Espanyol de la UBI, és que faran aquesta ampliació de capital cap al maig i llavors sumaran els diners de l'ampliació de capital més una venda i amb això l'Espanyol hauria d'entrar en positiu si està primera. Que aquí per mi ve l'autèntic problema de tot plegat i és el risc que està assumint l'actual directiva de l'Espanyol l'aposta tan arriscada que estem fent de quedar-nos a primera divisió amb el que tenim. I per mi aquí doncs, és on s'espatlla tot aquest somni idíl·lic que ells tenen de que amb això és el que tenen que tenir prou carburant eh, a nivell d'efectiu per poder doncs, posar l'equip a nivell de límit salarial on correspon. Mireu, eh, ja sabem, a resultes d'això, que només l'Espanyol podrà reforçar-se al mercat d'hivern, només podrà fitxar, si és capaç de treure jugadors de la plantilla. Si treu jugadors de la plantilla, llavors podrà fitxar. Què estan intentant? Doncs estan intentant, primera, arribar a algun acord per la rescisió d'algun jugador futbolista que acaba contracte, poso un exemple, Salvi, Salvi acaba contracte en guany, doncs intentar treure's una mica la, la part de fitxa que Salvi no hagi cobrat, i a posteriori, doncs, dic Salvi que pot ser que no sigui Salvi, però vaja, per exemplificar-vos un jugador amb el qual no compta eh, Manolo González. I eh, també possiblement estava intentant mirar la documentació per veure si encara es pot o retornar algun cedit o alleugerir fitxes de tal manera que amb això es pugui portar algú. Us podeu imaginar que qui pugui venir per aquestes quantitats que quedaran serà una cosa ínfima, en la qual cosa no us feu grans expectatives sobre els tipus de jugador que pugui venir al mercat d'hivern. Intentaran portar algú? Sí. Ficaran recursos perquè així sigui? No. Després hi ha una altra cosa que també està molt compromesa, que és la renovació de Javi Puado. Perquè, eh, segons el club, repeteixo que tot això prové d'una conversa entre nosaltres i el club. El club ha informat als mitjans de comunicació de tot això. O sigui, no m'estic inventant res. D'acord? Per cert, que hi havia un pacte que no tothom va respectar, però bueno, aquest és es un altre tema. Eh, el tema és que eh, aquest tipus de, o sigui, el fitxatge de, perdó, la renovació de Puado, des del club et diuen, no, no, és que se, seguim intentant renovar Puado. I el renovarem perquè això és indiferent de quin moment es faci l'ampliació capital o a quin moment hi hagi o no hi hagi límit salarial perquè la renovació de Puado computaria pel límit salarial de la temporada que ve llavors dic, bueno, llavors què estem esperant? Què estem esperant? Per què no hem renovat el jugador ja si no incomputaran el límit salarial? Si computaran el límit salarial de la temporada vinent? No ho sé, però jo tinc por de que aquestes bones expectatives de renovar Poado acabin en un no res quan el jugador comenci a escoltar camps de sirena que existiran, els camps de sirena existiran, que ja existeixen d'equips que s'estan doncs, eh, preguntant què passa amb aquest jugador que queda lliure i que, per exemple, ahir doncs, eh, va fer un gol. I ho veu molta gent, això. Jo, sincera, sincerament, o sigui, espero espero que l'aposta que està fent el club sorti bé perquè, si no, anirem a segona divisió i, i llavors significarà una irresponsabilitat absoluta. Una responsabilitat del senyor Chen Janseng que ha permès que l'Espanyol vagi al mercat anterior al d'estiu sense pràcticament recursos i que estava permetint, permetent que també doncs, vagi al mercat d'hivern on l'equip ja vam veure ahir i ho veiem, tots els partits necessita reforços i una altra vegada més anirem sense més reforços dels jugadors que puguem treure de la plantilla. Ja sabem com va acabar això doncs, al mercat anterior. Així que, nois, eh, això és el que hi ha. L'Espanyol diu que prefereix fer aquesta, eh, plegació de capital més tard també hi ha molta gent que diu bueno, i si és que el club es ven i per això no vol fer la de capital ara no ho sabem, el que sí que podem saber és que ara mateix no hi ha res calent de cap venda no hi ha res calent no té tampoc el club res sobre la taula de manera fefaent això també us ho podem assegurar i això és tot jo crec que us he explicat una miqueta més una notícia que l'agrada va publicar eh, dissabte i que és fruit, insisteixo, no és una notícia d'investigació periodística, sinó és una notícia doncs, que de fruit d'una conversa amb el club, que va tenir també amb altres, fitxa, amb altres mitjans, amb tots els mitjans que segueixen l'actualitat de l'Espanyol, i que nosaltres hem pogut extreure això que ara mateix us hem presentat. Molt bé, Marta, ho deixem aquí? Ja ho tenim. Vale, Ferco, fercogestion.com, ja ho sabeu, és la seva web. Què és Ferco? ja ho saps, el que és Ferco. Ferco és una empresa que el que farà és que tu tinguis la millor hipoteca possible. Sí o no, senyor Barrantes? Estàs, està clar? Que... Ah, vale, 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 vale. Doncs posa'm, posa'm, home, que vol que la gent sàpiga que la millor hipoteca garantida es diu Ferco, que hi ha gent que ha fet moltes i moltes i moltes i moltes hipoteques i que doncs, sap perfectament que si no les fas doncs, de la manera correcta pots estar 30 anys pagant uns diners que doncs, podrien estar a la teva butxaca i ara estan a la butxaca d'un banc. No pot ser. Truca a Ferco, 934-473-940, 934-473-940, fercogestion.com. Recorda, la millor hipoteca garantida. Hi ha moltes hipoteques, però Ferco aconsegueix la millor hipoteca per tu de totes les entitats bancàries possibles. Ja ho saps, fercogestion.com. I ara, un cop hem dit això, anem a la pregunta del dia. Va, us presentaré un convidat que tenim. Molt bé, estem, Marta, a la pregunta del dia i, a més, ens ha vingut avui a visitar un convidat que normalment el tenim només per la pantalla, però ara el tenim aquí de cap ni hueso. Ara us el presento. Marta, com estàs? Jo estic perfectament i us presento la pregunta del dia. Avui us demanàvem, si esteu satisfets amb el rendiment de l'equip al derbi, us donàvem quatre opcions, com sempre. La primera és sí, molt, ja l'esteu veient en pantalla. La segona és a la segona part sí. La tercera és pot ser, va poder ser pitjor, però... I l última és, per dintre és un? No, ni de conya. Doncs mira, la més votada, Francesc, amb un 65% dels vots, mm. són els que diuen que la segona part sí, en aquest cas, que estan satisfets amb el rendiment de l'equip al derbi. Hi ha doble empat amb un 13, que diuen els que va poder ser pitjor, però, i que per dintre és un que no pots estar satisfet. I la menys votada, amb un 9%, són els que diuen que sí, que molt. Molt bé, Àlex de Llano, com estàs? Què tal, com estem? Tu què penses d'això? Estàs satisfet o cal estar satisfet una mica del rendiment de l'equip? Sí. Eh, sí, no? jo, jo crec que, que sí. sí. Per mi, la 2 la i la 4 la, sí. les fusionaria <laughs> i seria la resposta que crec que l'espanyolisme té, té una miqueta més en la ment. Sí que és veritat que, òbviament, no? perdre davant el Barça sempre és dolorós, Uh, el partit a Montjuïc amb el, sentiment, amb el sentimentalisme que té, eh, uh, però òbviament estem parlant d'un resultat que es produeix amb un equip que està volant, amb un equip que li surt tot, que el tema del fora de joc li surt també tot i que l'Espanyol bueno, jo crec que va ser molt capaç de competir amb aquestes condicions a, a la segona meitat molt més i que crec que bueno, hi ha molts punts positius per estreure els minuts el minut d'un Uber, els minuts de Justin Smith, sincerament jo crec que l'equip demostra que té possibilitats de, de, de competir davant de qui sigui però com va dir Manolo a la roda de premsa, té ha que habituar-se a competir no només sí. 45 minuts, sinó els 90. Estic, estic molt d'acord amb tu, perquè realment al principi del partit, de tota manera, per què creus que ens van fer tan mal? Jo crec que, eh, ho parlàvem ahir, jo crec que Dani Olmo, Mm -hmm. Va fer una mica el Berenguer de Betis Club, no? El seu joc entre línies ens va mm -hmm. fer molt mal. Aquest tipus de jugador que, que es mou just davant dels centrals i per darrere dels migcentres sempre ens causa molts problemes. Per molt que poblem la zona, tant dels centrals com de, dels migcampistes, sempre ens genera molt. Ho vam veure també amb el Lo Celso el dia de, del Betis. Són jugadors que a l'Espanyol li costa detectar i que crec que té més a veure amb la comunicació dels propis centrals amb els migcampistes que no tant amb el funcionament tàctic de, de l'equip. I jo crec que es va veure molt clar la situació de, de, del primer gol després, òbviament, estem parlant de que el segon és una passada de Marc Casado espectacular sí. i crec que aquí Joan Garcia no s'ho esperava del tot, la defensa tampoc, per mi, potser aquí el punt a assenyalar és perquè té l'espai Marc Casado per fer aquesta passada, que crec sí. que és una miqueta el que Manolo també va transmetre a la roda de premsa, no? que els mitjos no s'estaven pressionant gaire bé, bé, i després, bueno, la situació de, de l'últim gol ja era molt més complicada també, no? però sí que és veritat que la reacció de l'equip, veient com l'equip estava tenint sí. possibilitats d'arribar, de, de, de complicar-hi molt Hector que de fet de fet Flick va tenir va haver de treure a, a Condé a la segona meitat just al temps final. Jo estava un Montjuïc i ja estava una miqueta camuflat, però sí que tenia al costat a, a dos homes així més grans i era com, ostres. És que ens estan fent molt mal i molts demanant l'hora, o sigui que sí. jo crec que van ser conscients una miqueta de que l'Espanyol tenia possibilitats. I és que vam trigar, jo crec que vam trigar molt a encarregar la zona de d'Hector mm -hmm. Fort, perquè és sí, que sí. tot el que va intentar Jofre, eh, va endur i ja no només Jofre, mm -hmm. inclús Carlos Romero, va guanyar pràcticament Total. línia de fons amb molta facilitat a Hector Fort estic molt d'acord amb el que estaves dient tu ara. L'Espanyol es pensa que... Bueno, es pensa. No s'ho pensen, però tinc la sensació que, eh, defensant per acumulació, eh, em depèn de quins equips no n'hi ha Clar. prou. I això és el que criticava precisament, doncs, que flotaven massa els jugadors Total. i, i dona la sensació... Jo per això deia, és que et demana una mica més de cafeïna. El, el punt d'arribar a tocar marca, a tocar jugador, estar realment a sobre, això és el que li falta una mica a l'Espanyol, perquè perquè no et girin, perquè no et controlin, perquè si ja saps que estan tres píls okay. per sobre, teu no els hi donguis la capacitat doncs, que per velocitat, per genialitat eh, i això és el que a mi em falta i és el que veig que el míster té molt clar, que els uh -huh. hi transmeten en el pla de partit i és el que està fent que donguis aquesta sensació de, de debilitat, quan realment doncs, tens, ho veies, dues línies molt ben plantades però després et falta uh -huh. aquest punt, aquest encimar un poc com has d'estar realment a sobre del Mira, jugador. Mira, fixa't, jo crec que la gent uh, que ha vist el Bé Uh, sabia que Justin Smith podia ser molt important per a aquestes situacions, perquè és un jugador que va molt bé al xoc, que és un mm. jugador que es comporta molt bé a nivell de de controlar espais, que de fet jo crec que inclús a primer equip podria jugar de central, perquè té una planta, té condicions molt molt interessants, però que em sembla que ara mateix està per per coses més importants de veient les baixes que tenim al centre del camp, perquè ara mateix a mi Aguado, no sé si m'acaba, és que em sembla que es queda una miqueta en terra de nadie, no? En nadie, sí. O sigui, és un jugador que podria connectar molt bé del, la gent de dalt amb el centre del camp, però crec que no ha acabat de donar aquesta passada endavant, no acaba de ser un jugador que et doni molt físicament, que et doni el xoc, que et doni velocitat en el joc. Per tant, jo crec que les seves condicions, que les té i que crec que les ha pogut aprofitar en molts moments, no les està acabant d'aprofitar dintre d'aquest sistema. Està clar també us volia preguntar a mi una cosa que jo em vaig quedar com mal sabor de boca és en Cumbula. No parlo de, perquè també ja. m'han preguntat de la, de, la, gol, no? de, la, sí, de la seva lesió que no és tal, perquè això ho vam preguntar ho dic per si no ho sabeu perquè alguna gent també ho ha preguntat per aquí eh, Cumbula està bé, va ser retirat per precaució, tenia una certa sobrecàrrega i no està trencat això no vol dir que estigui disponible o no contra el València, ja ho veurem però exacte, el primer gol el primer gol el vaig veure un altre cop em va recordar el cúmbula de Bilbao uh -huh. que eh, no, no sé jo no, no sé què li passa, a vegades es queda com estàtic es, li passen els jugadors molt ràpid no sé Sí, ha, ha perdut com una miqueta de, de màgia no? d'aquesta situació que ens va contagiar a tots eh, en, en els primers partits i jo no sé si té tant a veure amb, amb, amb l'emocional com amb el físic, que potser no està 100%, 100% i llavors està una miqueta de les arrancades, una miqueta eh, en aquestes situacions no del tot còmode i jo crec que no està tampoc eh, trobant-se massa bé al camp per això. Però sí que és veritat que, que bueno, quan està el millor moment físic crec que és el millor central de, de la plantilla. Sí, sens dubte. També voldria dir que ahir eh, el seu substitut, Sergi Gómez... Sí, va estar bé. Que, ...que sempre li fotem canya, ahir va estar molt bé. És sí. que només Mira. li recordo una acció dubitativa i va ser just entrar, crec. Sí, sí. Però, com voler... Eh té problemes en general, sobretot quan la pilota va per terra. Jo crec que també va ser un problema de, de comunicació, el gol mm -hmm. que acaba encaixant. Per joc Aeri, eh, té aquesta capacitat d'imposar-se. A, a l'hora de saltar, eh, és el central que, que penso que en aquest sentit mm -hmm. llegeix més bé i salta molt millor. Vull dir, crec que és l'adequat per sortir de, de zona mm -hmm. i, i avançar a metres, però per terra hi va haver -hi un moment que eh, es va mirar amb Cabrera i va fer un estrany molt raro. Perquè va fer una passa enrere, es tira a mirar, i jo no sé si que va pensar en tirar la línia, no tirar la línia i de cop i volta se'n va endavant deixen a la marca, o sigui, va sí, ser sí. una cosa que no vaig acabar d'entendre i, i semblava més un desgavell de comunicació que una altra cosa. I fixeu-vos que jo diria que, eh, parlaves a Sergi Gómez, Francesc al, a tots els centrals d'Espanyol de que fixa't que porten un historial complicat a, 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 amb la samarreta d'Espanyol crec que tots, amb Manolo amb el treball de l'estaf, no sé què estan fent per allà dintre a l'hora de millorar el seu comportament defensiu, però tots han millorat Calero va acabar la temporada mm -hmm. de manera espectacular l'any passat, Cabrera més, eh, Sergi Gómez l'estem veient una miqueta més a, eh, perdó, en predisposició per ser un jugador que vagi millor a guanyar la posició a nivell defensiu. En definitiva, crec que hi ha un treball i que s'està fent un bon treball i que, bueno, que m'imagino que ara que el calendari eh, fluixa una miqueta podrem veure una miqueta més de, de punts, de victòries i de, de sensacions. Escolta, per acabar, eh, em va agradar la fórmula de les dues puntes ràpides. Sí. Sí, i sí. és una cosa que jo crec que l'Espanyol eh, encara que no sigui en partits com aquest sí. hauria de, de... mirar més Ho vam per... parlar el dilluns passat, no sé si sí. te'n recordes que ho vam sí. proposar aquí, jo dic potser amb Cardona perquè perdre Jofre però és que Jofre i Puado van entendre molt bé Jofre a nivell tàctic, ja ho va explicar Manolo a la prèvia del partit a Dazón a nivell tàctic ha evolucionat també una barbaritat, potser li està falta per mi, eh, en el meu gust personal perquè ja sigui un canyon de jugador li falta una miqueta d'un contra un, sí. però que aquesta, aquesta temporada ha crescut està una molt. Bé. Està molt bé i ahir va fer un altre sí, cop sí. un bon partit i llàstima del gol que li anul·len, perquè era fora de tu, el fora de joc sumat automàtic tu creus al 100%? A veure, no? jo, jo... elijo creer, o sigui, jo, jo m'ho crec, jo, jo abraço tota la, la incorporació de tecnologia al futbol, però sí que és veritat que, bueno, que a aquesta temporada, que és la primera a més, està costant tot, tot una mica. També és veritat que, mira, a Països Baixos van provar el tema de donar-li 5 centímetres d'avantatge sí. a l'atacant. Però clar, és que quan, quan, quan acaben els 5 centímetres, hi ha més hi ha centímetres. Més. Llavors, jo crec que estem una miqueta <coughs> en, en tot. Va ser mala sort però des de... Bueno, jo crec que l'Espanyol va trobar una mica l'antídot a lo que era el, el verí del fora de joc del Barça i fixa't, eh, jo crec que el Bayern també ho va intentar i, i no ho va fer, va ser, ja. el Madrid, Madrid també... Tampoc, sí, sí. O sigui, jo crec que s'ha de tenir molt mèrit perquè, a més, crec que l'actuació de Poado ahir va ser molt intel·ligent, estirant mm. constantment l'equip i l'Espanyol va trobar possibilitats de fer mal, tant amb l'Omar, amb Tejero, amb el propi Jofre, o sigui, jo crec que va estar molt ben plantejat l'equip i ho va explicar bé Malolo no, a la roda de premsa, per ser. Mm -hmm. Doncs sí, eh, ho va explicar exactament, ho hem comentat abans, això de doncs, que la pilota no busqui loma més avançat. El que traci la, la si el, no, el, el desmarc. Sí, si no després, però clar, al final, doncs, si per centímetres doncs, estàs, quedes fora, doncs aquí la, cosa, clar. aquí la cosa canvia. Molt bé, perfecte. Àlex, moltíssimes gràcies. Bueno, escolta, pots quedar-te una estoneta més, eh, però m'ha agradat molt l'anàlisi que hem fet. Sí, sobretot perquè, espera't, eh, a és ver. que ara vull hablar de Ferran i necessito ah. que doncs, tu també, que així els veuràs, a no veure. Dic, també les veus quan a vegades ens veus però per sí, aquí, sí. quan les veus aquí en aquella pantalla gran. A aquí son, surten surtan eh. Surtan, sembla que a et Donen ganes. Sí, Las veo casi en 3D. Donan ganas de ganar a gran castaña y pedir castaña. Claro, es clar, que es un toro Al palacete ja. me agrada. Al eh? palacete Magistral domingo y que está esta foto allá. <laughs> Ostras, el retablo. El eh? el retablo mira, el palacete, mira el palacete, mira, aquí, mira, mira. Aquí bueno, bueno, estás bueno. Como, como en la gloria. Y a mí, estos subs, donde está la <laughs> I, sí, més, <laughs> Bueno, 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 bueno. Sí, sí, aquí hay fantasmas y todo. Sí, sí, claro. Aquí sí que ponías. Aquí hay. La lloma apagada, cuenta Sí, ascolta. Lo importante es que aquí de arriba hay una empresa como la empresa de Farran. que saps que Ferran és una empresa que té doncs, una garantia acreditada per 50 anys de trajectòria en el nou mòbil immobiliari i llavors doncs, tu el que has de fer és posar-te en les mans de Ferran perquè sí. saps perfectament que tant en el món immobiliari com amb les seves cases tens una garantia Uà. de qualitat total, ja ho bueno, mira, saps. Mira, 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 mira. no, no, aquí estàs, Uà. aquí, bueno, ja t'ho eh. jo, Sí, sí, sí. Això, casa típica andaluza, eh? Mira, això és una uau. casa típica, no, és un palau. Un palau. Ha de dir que el bidet eh, és, és del segle XXI, sí. eh? Però fu no funciona o llavors. no? Funciona, funciona, funciona tot perfectament. I el jacuzzi també. Però la resta... Doncs, 13 persones, no? No, no, 13 està aquí, persones. Ma, està mira. molt bé de preu i, a més, us, us asseguro que doncs, està a Guadix. I a Granada, no? A Granada, I a 30 a la nit. Uau. uau. Mira, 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 mira vista. Mira l'anterior. És, és, és que el millor són els preus. La penúltima foto... Hi havia una vista espectacular a veure, a veure, que de l'Alhambra. A veure. No, no és l'Alhambra. No no? la no, bueno, no, de lo no. que sigui. Mira, mira, mira. mira. Però mira <laughs> això. Mira on està ubicat. És, es gua, és Guadix, és, deu ser l'església de Guadix. Ah, vale. Saps que, no que Guadix la gent viu en coves? No ho fas, sí. Sí, sí, sí. sí. Ostres. És al·lucinant, eh? No, no. Viuen en coves. És casa és Jo crec sí, que és la... de les bueno, millors... Bueno, no tothom, eh? Però hi ha un barri que viuen en coves. De les sí. millors terres d'Espanya. De... Sí, sí, o sigui, Granada, que... i a oh. més estàs al costat bueno, de la capital. Bueno, mira el Sacro a Granada, com claro. viu la gent. Sí, no. sí, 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 però és diferent. L'única ciutat que té nom de bomba. Ah, Granada. Granada. De veritat, de veritat. <laughs> bueno, i Bombay, no? Bueno, depèn, depèn <laughs> al dia. <laughs> Molt bé, perfecte. Doncs ja ho sabeu, Ferran, vacacional. Escolta, tenim opinió al dia? Tenim opinió del dia. Vinga, Jan Carrillo. Bé. Va, va, pues vinga, vamos a escucharlo. Bona tarda, Pericada. Com estem? Tot bé? Ara feia uns dies que no em veieu, o setmanes, o inclús un parell de mesos. I bé, les obligacions d'estudis i feina m'ho estan posant complicat, però tinc ganes de tornar al plató a parlar d'Espanyol, que, que és una que m'encanta. De moment, aprofito aquesta opi doncs, per comentar una mica el que, el que vam viure ahir, no? Ahir, tant jo com alguns altres pericos que vaig veure ens vam infiltrar a, a Montjuïc, la que era abans la nostra casa. Eh, I bé, sensacions trobades i, i rares, no? Primer de tot, estar allà un altre cop eh, porta records preciosos. Eh, I veure com està tot uh, pres per, per, per aquesta gent, bé, es fa, es fa raro, no? Eh, es fa raro. És com veure la teva ex amb, o el teu ex amb, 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 amb una altra persona, no? Eh, després, doncs, la veritat, anava amb molt poca esperança. Tenia molt assumit, jo crec que les vegades que més assumit tenia que, que l'Espanyol no trauria res d'allà. I, I així semblava que seria la primera part, inclús que ens en una, una bona golejada, però s'ha d'agrair eh, la, la versió de l'equip a la segona part, com va donar la cara, com va tirar l'orgull per, per defensar-nos davant de, de la colorada. Haig de dir, l'ambient bastant fluixet, o sigui, no, no vaig passar-ho gaire malament. Potser la primera part sí que una mica més de càntics i amb els gols, doncs eh, la sensació era una mica més, eh, més neguitosa, però mm, la segona part, inclús, eh, amb gent que parlava venia al costat, eh, amb l'ocasió de, de què i amb algun, amb algun moment més d'espanyol, semblava que potser podien començar a florar una mica els nervis, no? i s'ha d'agrair això a l'equip i, a, i a Manolo que, que ens, van, ens van defensar davant de, davant de l'Espanyol, davant del Barça, perdoneu, a Montjuïc. I també doncs, una mica de sensació de, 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 pena, de, de tristor pel fet de que amb el que tenim és molt complicat viure moments eh, bonics com seria doncs, guanyar el Barça o, o treure alguna positiu. Uh, i més doncs, aquest, aquest any que era a Montjuïc, no? ja no ho veurem perquè l'any que ve el Barça ja no jugarà allà, ja però, però bé, estem amb això, l'equip és el que és i podem esperar poc. Hem de seguir remant i anar el dissabte que ve a l'estadi a, a, lluitar, que són tres punts importantíssims, que és la nostra lliga i que són els, els partits que realment decidiran si seguim l'any que ve a primera divisió o haurem de tornar a passar per, per l'infern. Re, això, animar-vos a tots en el camp eh, el dissabte i, i poc més ens queda. Deixar aquest capítol enrere i, i aviam, si, aviam si trenquem amb la dinàmica i sumem tres punts contra el València. Una abraçada a tots i ens veiem aviat. Aviam. Una abraçada, una abraçada. Li esteu dient que és Olmo perquè porta el cabell així. Escolta, ell ho portava abans que Dani Olmo, eh? I ja tant. Dic, I tant que sí. Bé, eh, Marta, a veure, a veure una cosa. Aviam. A veure una cosa. Tinc moltes coses. Primera, haig de parlar-vos del meu amic del MAU, això uh -huh. està clar. Després són la una i després a entrar Carlos Babs. Uh -huh. Han d'entrar els tertulians, que ja tinc algun per aquí, i, i no sé, i no sé, jo no sé ni què, ni què fer. Eh, què et sembla? Començo per Dalmau. Mau. Això ja ho tenim. I després, eh, si de cas, ja veurem si passem abans a Babs o no el passem, perquè m'he de miedo passar a Babs, perquè és una persona que, eh, que ja no, nos vamos a volver todos locos. Igual lo paso para hablar del B, i després la, la repassada de la jornada la fem tots junts. Amb tertúlia. Sí, gusta, sí, sí, sí. T'has enterat, Babs? Eh? T'has coscat? Vale. Perfecte. Eh, abans parlem, d'això sí, del meu amic del Mau, Juanjo del Mau. Per què? Doncs perquè la seva empresa és meravellosa, magnífica, genial, i és eh, l'empresa a la qual tu has de trucar per fer doncs, eh, totes les teves reformes. Per què? Perquè no hi ha millor reforma que reformes del Mau. Eh, és molt senzill. Tu has de posar-te en les mans del Juanjo, només cal que truquis al 936815567 i veuràs doncs, com la teva cuina, el teu bany, doncs, la teva casa, si has de fer una reforma total, podràs fer una reforma integral. Ja seria magnífic si el senyor Barrantes ens posés les fotografies. Espera, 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 espera que se l'han caído algunes, se l'han caído por aquí, però bueno, jo te estoy dando tiempo, Barrantes, jo te estoy dando tiempo porque es una persona... Tengo mala fama, pero soy bastante afable. Es, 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 es mi barrantes. Mira, aquesta és una reforma total que va fer d'una de les cases de Dalmau, però ja et dic, tu pots confiar en ell per qualsevol cosa. Una reforma des de la més petita a la més gran. No passa res. Per què? Doncs perquè ell eh, et complirà perfectament i, sobretot, assenyirà perfectament el pressupost. Ja saps, eh? No hi ha sorpreses amb Dalmau. No hi ha cos, cops amagats. Tot el que es pressuposta és el que realment es fa no hi ha després cap tipus de susto amb què, ostres, això m'has pujat molt més del que, del que jo comptava. No, és fiabilitat total la de Dalmau, reformesdalmau.com. Ja ho sabeu que, a més, si teniu una petita part per finançar, ell us pot ajudar a finançar-la, ell personalment, o sigui, és a dir, la seva empresa. I si el que voleu és finançar tota l'obra, també treballar amb empreses que tenen les millors eh, condicions bancàries. Això és Reformasdalmau.com. No me has tres fotos, porque visto a una amiga dropu en Barrantes, pero ya sabéis que puedo ver ahora siempre a cada día todas las obras, todas las reformas que es Fa Reformas Dalmau. Vale, Barrantes. Bien. Hoy no tenías muchas ganas, ¿no? Venga. Y otro día me pones más. Casi se ahoga. ¿De que, Pues será que haces be bebes y comes cosas mientras estás trabajando, que no deberías hacerlo. Carlos Vabs. Venga. Vamos a hablar del B con Carlos Vabs. Español B. Carlos Vabs. ¿Cómo estás, Carlos? ¿Qué pasa, Francés? Buenos días. Muy bien. ¿Cómo estáis? Yo bien. ¿Y tú? ¿Te has mojado? No, pero tengo el balcón aquí que está tiritando. Sí, pero... hostia, cuidado. Sí, sí, voy a tener que coger ahora la escoba pronto. Vale. Pues venga, explícame el B. Baladón eh, bueno, de si español 1. Quieres... Sí, exacto. Eh, Santi, si ¿sí puedes poner el vídeo, por favor. El otro día dieron el partido en Fútbol TV Club. Es la plataforma que tiene los derechos en esta segunda ref. Aquí tienes el gol que antes ha mencionado Marta, donde Sadik pone un centro y el Filipo Osei, Osei se mete el gol en propia puerta. Sí. ¿Vale? Te lo pongo un poquito más a la lenta, un poquito más cerca. Parece que no entra, pero al final sí que entra porque el propio defensa ni se queja ni nada. Yeah, o sea que, yeah. que bueno, es, es gol. Luego aquí tienes otra jugada donde Mar jurado sorprendió jugando a pierna cambiada. Jugó por la izquierda, obviamente porque no estaba Rugger en y por las diferentes bajas del equipo. ¿Este campo dónde la... está? Perdona. En Premia de Dal. Ah, eh, se que, jugó en Premia de Dal. Claro, es verdad, el Badalona Futures no juega en su campo. No juega en Badalona. Correct. Bueno, este es un. Este es, un este es, es una un, historia lo que hay con. Un porro importante esto, ¿eh? del Badalona sí, Futur. Lo, lo que pasa con el Badalona ver. Futur es estela. Eh, te quiero comentar, Francés, que el partido del Español B al principio empezó dominando, pero luego poco a poco le fue cogiendo la medida el, el, el Badalona. De hecho, aquí hab habéis podido ver en el 39 un palo que de Miguel Londoño en una jugada individual. Esto ya era en la segunda parte, donde en la primera, prácticamente jugada de la segunda parte, hay un ataque que es bastante prometedor. Y mira cómo finaliza con Omar Sadik. Uh -huh. eh, perdón por las imágenes, pero es que es lo que había, ¿eh? no, no podemos hacer mucho más. Aquí él finaliza, os lo pongo ahora a cámara lenta para que veáis la, la jugada. Uh -huh. Ve la pelota, eh, aquí a palo corto intenta rematar, el portero saca un muy buen pie. Y bueno, finalmente pues no puede agrandar más el marcador. Aquí tienes el gol que mete, que es un pase de Gaby García, eh, lo mete Guille, Guille para el Badalona Futur, es un... algo que pedían los jugadores, yo lo he puesto aquí a cámara lenta, los jugadores pedían fuera de juego, yo no mm. veo fuera de juego, yo creo que Catalá habilita bien al delantero, por lo tanto yo creo que el gol es justo. Y luego el Badalona eh, siguió y siguió y siguió. Aquí tenéis un larguero donde al final Álvaro Pacheco consigue aguantar esa pelota. Yo creo que el Badalona futur jugó, jugó mejor eh, que el español, eh, tanto en la primera como en la segunda mitad. Por lo menos en la segunda mitad hasta que le expulsaron al jugador. Ya. Que de hecho viene aquí esta jugada. Eh, os la he puesto dos veces a cámara sí. lenta. Es roja directa. Está clara. Es la, yo la veo clara. La veo clara la expulsión. Encima saliendo al contragolpe y la manera como le entra es, es asesina. ¿eh? Es muy criminal. Eh, la, la expulsión justa. Muy justa. Le entra de forma asesina, sin embargo no sé si toca la pelota antes, aunque sí que es verdad que entra de forma muy agresiva. Es amarilla-naranja y bueno, puede ser roja. Esto ya va a interpretación de, de cada uno. Sí. Luego aquí sí que es verdad que el español fue poco a poco más a, eh, atacando un poquito más. Aquí tienes un corner ya en el 85, donde el español ya se volcó. José Luis Catalá mm. eh, consigue rematar y se va alto. Luego, en el último minuto, tienen esta falta, que también se consigue rematar, sí, pero muy mal. el Badalona al final aguanta bien el partido y bueno, se queda un reparto de puntos. Si me preguntas, oye, ¿el partido cómo fue? Yo te lo digo claro. Para mí, hasta el 60. Eh, del 0 al 10 eh, el español dominó, del 10 al 60 el partido fue para el Badalona y del 60 a raíz de la expulsión para mí el español volvió a dar un pasito más adelante. Eh, uh -huh. Para mí es un justo reparto de puntos. Muy bien. Pues Luego mira. te traigo los mejores jugadores del partido, te pongo en el correcaminos a, a José Ángel porque uh -huh. la verdad es que, es que es más de lo mismo. Oye, Ángel. últimamente está mucho por aquí José Ángel, ¿eh? por, el, por el cuadro de honor. ¿Sí no? Es que es un chico que entiende muy bien las acciones defensivas, pero sobre todo entiende bien las acciones ofensivas. Se une mucho al ataque, es muy alegre, ataca, ataca muy bien. Eh, de hecho, en la segunda parte, la primera jugada que hay la contra la propicia a él, que luego Omar Sadik eh, finaliza el primer palo y el portero la saca milagrosamente. Eh, la jugada es propiciada por él porque él cree en esa jugada y él sigue para adelante. Para mí se merece estar en el corregamino. Luego el sheriff se lo voy a dar a Ángel Gómez porque sí que es verdad que Víctor Cea jugó con una 3-5-2 muy marcada. Unos mm. tres defensas estaban muy abiertos pero estaban bien estructurados. Y, y Ángel Gómez, que era el central del medio, estructuró muy bien a la defensa. Yo creo que es que se merece el sheriff. Y el jugador 5 kilogramos Online se lo doy a Miguel Londoño porque sí que es cierto que en el ataque a lo mejor faltó un poquito de, de pericia, pero el, las pocas acciones que pudimos tener. Eh, vinieron a través de sus botas, él tuvo también el palo que no consiguió materializar, pero la verdad es que el chico está, está jugando bien cada vez que le da la oportunidad rinde Y renovó el otro día, ¿no? Creo Correcto, Renobó, correcto ahora falta que le pongan la fotito en, en el club, en el filial, pero bueno, eh, poco a poco igual una que suerte. José Ángel Muy bien, pues oye, gracias por eh, este análisis, ahora hacemos una pausita y luego vuelves, ¿vale? y hacemos el resumen de la jornada pues y, y no, te voy, no te voy a engañar, ¿eh? No me la he preparado. Sí, sí, te voy a decir, se me ha olvidado. ¿Vale? O sea que si quieres, me das, si me das 15 minutos yo me la preparo, pero... No, bueno, This is la grada, vale, ¿eh? vale. Sin trampa es que, ni cartón. El tío, el tío lo dice, o sea, podías mentir si yo o algo. Miento. Si yo te miento te engaño, pero... No, no me engañes, no, si me voy a dar cuenta igual. <laughs> claro, y tienes la quiniela, eso al menos la has preparado. Sí, esa sí no? la tengo... Tengo una imagen que se la, si la quieres poner. No cal. No, ahora no. ¿Qué pasa? no cal. Vamos, vamos eh, a la publicidad y luego te doy un ratito para que lo acabes y hacemos los discursos, ¿vale? Venga, Rato he hecho. Os traigo tres o cuatro partidos. Venga, vamos. Bajo. Vamos. Ahora. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años experiencia al Teo ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. La decana, en el centro comercial Diagonal Mar, planta 1, local 1030. La decana, si cierras los ojos y te imaginas que todo es posible. La decana, si la buscas, la encuentras. La decana, es tu suerte. Para ventas online desde cualquier punto, loteríasladecana.es. La bodega més perica de la Barceloneta. <fer> <video> Molt bé, doncs aquí estem eh, ja en temps de tertúlia, tot i que encara tenim una secció i fins i tot, si podem, farem una connexió amb l'Àlex Noguera que el tenim a Massanassa, imagina't. Eh, però, però no és segur, perquè evidentment no sabem les circumstàncies en les quals eh, doncs ell estarà en aquell aspecte. Eh, Ibeco Zeta Fas, ja ho sabeu, concessionari Ibeco de la zona franca. Ara quan pari la pluja, si vols ara no baixis, eh, que ara està cluent molt, doncs el que has de fer és passar pel concessionari IVECO ZFAS. Preguntes per l'Alberto Bonilla, que és el nostre home, l'infiltrado que tenim allà, i llavors li preguntes escolta, mira, volia i tinc interès sobre algun producte IVECO. Si és la IVECO Daily està de promoció, ja ho saps, no podràs apartar la vista, ja t'ho diuen. Doncs ell segur que aconseguirà els millors preus i les millors opcions per IVECO fas Concessionari IVECO de la Zona Franca. Volve, Nema, a presentarnos nuestras convidadas de dilluns, que son la tertulia habitual. Señor Caseiro, ¿cómo está usted? ¿Qué tal, Francés? Buenos días. Buen, buen, buen relojico eh, que me traes. Eh. El, el de siempre, ¿estás fijado hoy? Hoy me fijo. Sí, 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 parece una plaza de toros. ¿eh? <laughs> bueno, no, no está mal. Es pequeño. No está mal, es un reglador relojico. Espera, eh, una cosa que es que Barrantes no quiere que se te vea y todavía le he puesto la publicidad de Ibeco. Si la quitas, Barrantes, ahora. <laughs> ¿Cómo te quiero, Barrantes? Venga, a ver ahora. Señor Víctor Maimo, ¿cómo está? Volve. Muy bien. Bueno, es un de resaca de, de derby, pero de lo que pudo haber sido y fue, entonces sí. que en pres mensch mal de las paradas. Yo nada Yo más molta a poda de hostia que no me que no me den de hostias por todos lados, sí. me cayeron un par de puños, yo pude meter otro sí. y salir corriendo a tiempo, ¿vale? Correcte. Eh, I crec que això és la notícia més, més positiva, que sàpiga reaccionar i que, escolta, eh, sense davant es va fer quatre gols. Totalment. I el senyor Juan Tarrats, com estàs? Muy buenas. Bien, bien, bien. Pues eh, yo apoyo totalmente las declaraciones de ayer de Manolo que no podemos regalar tantos minutos, no, no contra el Barça, sino contra el Atlético, contra el Atlético de Madrid, contra el Valladolid. Eh, El final me gustó, la segunda parte eh, me recordó mucho el partido Villarreal-Barça, fueras de juegos muy justillos. Eh, yo creo que el segundo gol no es fuera de juego, que lo rompe el. Inigo Y el luego, pero un momento, espera, espera y luego hay cosa. otra cosa. ¿Cómo puede ser? Porque a mí todo el rato, claro, tengo toda la culerada porque ya sea, hay muchos que han descubierto que existo y me están poniendo siempre a caldo en Twitter y tal. Y tal, porque claro, aprendemos las reglas del foro de juego automático. Un momento, un momento, un momento. A ver, ¿cómo puede ser que tengamos dudas hoy en día todavía de cómo funciona esta tecnología? Porque desde luego, yo también pienso, a ver, veo las imágenes desde arriba pero... y tengo la percepción de que el jugador que habilita a Jofra es Iñigo Martínez. Y en cambio, la, lo que me enseñan a mí, me lo enseñan de héctor Ford. Doctor Ford. Esto es infalible o no infalible. Yo quiero saberlo. Y yo voy, la verdad es que hoy no me ha dado tiempo. He estado investigando un poco sobre el fuera de juego semiautomático. No sé si es la misma tecnología que se aplicó en el Mundial, estricta. i quiero saber exactament com funciona, perquè estos fueras de juego me parecen... Però com auditos. no hem de tenir dubtes si està en, en mans de corruptes i de culers? No fotem, es que... és que, clar... Bueno, és que, bueno, és... Bueno, no, bueno, no, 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 bueno. si és que Esa, la... Ta... El... No, és que la tecnologia... López, és, ho És, eso, molt, és la... molt bona per moltes Parecita. coses. És com la tecnologia de, del bar. Si és que és molt bo que tinguis un recolzament per intentar que les coses siguin mm. més justes. El problema és aquí per poses a fer funcionar aquesta tecnologia i com mm. interpretes tu aquesta tecnologia? I, I i és que no és una pataleta, és que ho estem veient amb decisions arbitrals que sembla que la norma és molt clara, s'estan cansant de fer a uh, cada temporada les típiques xerrades D'este any eh vamos a penalitzar eh los penaltitos no los vamos a penalitzar, ja, no, ja. i una merda o sigui depèn de la ja, de samarreta aquestes... que però, portes, escolta, escolta. et piten una cosa però o et pitan una altra. els penals són més d'apreciació pregunto -hi jo, la meva impressió era que era més d'apreciació eh, i aquí sempre hi ha el factor humà. Bueno, Allà I qui tira línies, Francesc? Ja, però és que no són línies com les que es tiraven abans del bar, que aquí sí que hi havia errors. En el momento que se le llamó semi, ja uno ya sabía que no era automático. Ja no puja a estar. Por lo tanto, en el, en el, semi, en el semi queda englobado. Mejor, mejor definido imposible. O sigui, com no has de tenir dubtes, Francesc? Ja no parlo del fora joc. Si a tu t'han donat un gol en contra que no entra. Sí, toda esta Vintage pagan al vicepresidente, al Zárbiz, y eh, machas que no aparecen, al semiautomática, Y no, no, al penal de ahí de Mira, el penal de Cubarsí, Vull... yo quiero que me lo piten a favor porque es a favor mío. Si, en, si, en, si es en contra, vamos a ser realistas, y eso lo hace Cumbula, yo digo que le ha dado en la parte del brazo que te puede dar. y que tiene... Yo creo que le dan en el muslo antes. Y, y yo que, creo que no es penalti. Y entonces diría mm. que no me lo piten. Lo que pasa... eh, esa la puedo pasar por alto. Yeah. Pero me parece muy clara. La, yo, eh, mira, nos pitan el de Joffre porque sale la puntita del pie, que es la que es fuera de juego. Vale, venga. Pero yo, sobre todo es la jugada en la que toman como referencia a Héctor Ford y el jugador que rompe el fuera de juego es Íñigo Martínez. Es escandaloso. Es que, es que es y un... además, además hmm. si no estoy equivocado, se toma como referencia la última parte hábil del cuerpo con la que tú podrías hacer gol. Claro, un gol, ¿no? Es correcto. Vale. ¿Verdad que un defensa puede despejar una pelota con la mano y sería penalti? ¿Y expulsión o expulsión o sería.? ¿Por qué no se toma la mano como referencia? Es que no entiendo porque es, es, una, es una parte del cuerpo que te va a permitir hacer una acción, que puedes librar un gol, puedes sacar partido, lo que sea. Dentro de esos matices, en el momento que se le llama semiautomático, mm -hmm. es porque la persona que pulsa el frame. Bueno, esto valdría el título de película. La mano que mece el frame mm -hmm. es la mano que domina el mundo, ¿no? La persona que pulsa el frame en ese momento. És es el que les va bien. Aquí un mate, aquí un, matí, aquí, aquí un matí, no és que no va per frame, no va claro, per frame, va claro. perquè la això, jo enterat, perquè jo també he fet les les sí. pesquisses. pesquises. La pilota té un chip. De va el semiautomàtic, exacte. vale? Mm -hmm. I tot això, eh, com comilles, eh? Però té un chip la pilota. Quan el chip detecta que la pilota surt, impacta, rep l'impacte, marca. I aquí és on agafen el frame. De fet, no hi ha cap persona quan parlem ¿Quién ha elegido el frame? No hay a ningú. No hay un qui. Exacto. es un... como tú la tecnología determina exactamente el, el, moment momento de la sortida y es fa una imagen gráfica virtual en la cual es tracen las líneas. El error, para mí, no está en la sortida de pilota porque, comillas, entenc que el frame està ben agafat También ho podemos poner en dubte, ¿vale? Pero eso sabemos que va ser a la... No, un moment, a a la no, un momento. Se A la 2024. S'ha adaptat 100% y no, a la Liga. El Mundial. El, la, el, el mundial. problema al es no Mundial Qatar. El problema no vegada. està en el frame que, que se suposa que el chip marca correctament la sortida i el frame en la mil·lèsima exacta. Anem a suposar que això és correcte. L'escàndol està en què s'agafa com a referència el defensa Ronnie. Aquí és on està l'escàndol, però és que igual que ens passa al Bernabéu, amb una falta fora de l'àrea, Can Bar, la pita en dintre. Ja, Igual aquí, que contra l'Atlètic de Madrid et foten una pilota que no entra i te la fiquen en gol. O sigui, vull dir, aquí està l'escàndol, que, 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 aquest esport està prostituït i que contra menys informació tinguis menys, més l'estimes, això és real. No, jo al banda de tot el veia però... i, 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 ja no analitzem més aquest tema perquè al final... Però allò del frame, això sí que és clar. és cert, és cert, tens tota la raó. Però el que sí que volia dir és que per mi, eh, tornem a el mateix, ho he dit abans, són regles del futbol professional. Uh -huh. És a dir, si tu jugues la Copa del Rei, eh, que també és futbol professional, no t'apliquen això. I a banda, i torno a dir, aquesta no és una regla universal del futbol, perquè Eh, en un grama muntanyesa no t'apliquen això, no? Cal, mm. amb la qual cosa jo, jo tot això ho revisaria però, però, al marge de tot això, ja està. Tot, és que dic, tot, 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 i que evidentment estem aquí i aquesta tortura està per analitzar tot el que ha passat al partit, crec que forma part de la lectura, però per mi no ho és. És a dir... Eh, jo extrec moltes més coses que, que sí, que vam tenir aquesta mala sort però al final te la menges perquè si hagués sigut en contra doncs, en teoria marquen les línies i també per un mil·límetre te lo anulen jo entenc que fins aquí la malversació del bar no arriba tan heavy, és més civilí, ¿vale? si és fora joc, és fora joc. Llavors, a partir d'aquí és, hòstia, què faríem amb un nou? Què faríem amb un 10? Què seria capaç de fer Manolo amb un equip en condicions? Aquí, aquí. Això és Com aquí. Manolo... Per mi, al final, tu t'has de basar en fets. Si l'equip se li cau, no surt a la segona part com surt així. Perquè surts mort. I l'equip surt. I l'equip intenta i l'equip xuta. És a dir, et diria que fora de casa, excepte la primera part, que és dels millors de partits que he sí, vist. Sí. Jo diria Amb... que numèricament a, a, jo no me'n recordo un partit aquest any fora de casa Crec que, que hem xutat hem fet tant. Crec que vam set xuts a porteria. Sí, sí. O sigui, és, és, està espectacular. L'Espanyol aconsegueix ficar la pilota dintre, perquè al final és ficar la pilota dintre. Quatre, quatre vegades. Sí. Hòstia, sense davanters, bueno, ah. algun automatisme tens. Llavors, fa molta ràbia veure com, hòstia, jo inclús en, en aquesta, no, aquest conformisme que tant es parla aquesta paraula, jo mateix dic, 3 a 1, tu. Salgo del dentista, m'ha hecho un poquito de daño, però mira, la és suficiente. Fa ràbia. Tu vols anar a guanyar aquest partit? Mm. Però ara la lectura és que ens facin el menys mal possible. Aquí està la, la trista realitat. I ens han fet menys mal del que pensàvem. Crec que sortim bastant vius amb una segona part que ens reforça, ia ja per València. Estic d'acord amb Però tu. Però no ha fet excessiu mal. Eh, i per això crec que no no cal aprofundir gaire eh en primera amb la part de les jugades xiulades, ja està. Mm. I segona, eh doncs perquè amb amb les conseqüències negatives d'aquest derbi, perquè tots tenien por, no, Juan, que pudiera ser més dolorós el derbi, sobretot a nivell sí. de autoestima i també no, eh y cómo... que podia fer daño també incluso okay. la figura del entrenador. No, i com ens fem? Si el tema és es... Yo tengo la sensación que en estos momentos los jugadores tienen el síndrome de la media hora, mm. que pasó el día del Atlético, y el día del Atlético pasó la media hora, no pasó nada, pero también fue brutal. ¿no? Eh, yo vi unas, unas, un equipo en la segunda parte que compitió, y te pueden decir, no, es que se relajaron, es que eran 3-0. Yo la imagen no. de flick, el primer plano de flick, mm. como... Salió del banquillo que no entendía qué estaba pasando ahí, te refleja que este equipo juega. Un unos días saldrá mejor, otros peor. Pero la forma de atacar en la defensa adelantada es una defensa de que, que se ha trabajado a pesar del poco tiempo que tuvo Manolo. no Porque es, es cierto la queja del de la cuando habló de la Copa del Rey el partido del jueves, ¿no? que no tiene es un sinsentido. Y más jugando en, en La Coruña. ¿no? Que dices, juegas por la noche viajas a Barcelona tienes que hacer recuperación el viernes el domingo, el sábado estrategia y poco más velocidad, y el domingo el partido a las cuatro y cuarto, ponlo a las nueve de la noche ponlo a las nueve de la noche porque esas cinco horas que parece que es una tontería eh, posibilita que el entrenador a lo mejor a las 7 de la mañana hace un, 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 un entreno en, en San Adrià sí, de, de, de recuperación de táctica de, no de, de táctica de balón sí, sí, parado sí, sí. de una serie de cosas que es lo que hacía Bielsa y más de un entrenador ¿no? pues a mí me parece escandaloso escandaloso pero dicho esto eh, eh, hay que ganar al Valencia como sea hay que ganar Valencia o sea, como la sea. historia es, es hemos jugado bien eh, eh, Hemos tenido los mismos defectos que otros partidos, eh, cuestiones individuales, cuestiones. Eh, no se puede a Marcasado, que para mí es de lo mejor que hay en estos momentos en el Barça, independientemente de los, los puntas y tal, Marcasado, no se le puede vigilar con la mirada, hmm. como pasó en el segundo gol, el tercer gol, creo que es. El segundo. El segundo, el, el, segundo, el segundo. Claro, entonces. Hay, le, hay, le, sí. Kral no, no le marca bien. Claro, es, marcas con la mirada y en los derbis y más ante jugadores de este estilo. No puedes marcar a 5 metros. Tienes que estar en, encima, o tienes que estar allí, Te, tienes que ir al tobillo, tienes que, que... para que le salga mal el pase. Tal. Yo en esa primera media hora que comentas, Juan, en la que el Barça es sumamente efectivo, porque le recuerdo solamente a Joan una, una parada por abajo, el, el español hace el 2-1, que es el de Jofra, anulado por fuera de juego. Tenemos el chute de fuera del área que toca Iñaki Peña y de, de Puado y que casi es gol. Forzamos dos corners. Tenemos alguna buena llegada de Romero y algún buen desdoblamiento de Omar y de Tejero. Mm. Y esa primera media hora... La, la sumo por la efectividad que tiene el Barça, por la calidad de los jugadores que tiene arriba. ¿Y Porque por... los, los dos goles de Olmo son de, de, de muchísima calidad, uno viene de un pase espectacular y el otro es un chutazo. Sí, de, de pero de la de no, no me pareció que te y... castiga demasiado sí, te o sea, castiga el error demasiado individual. Castiga el, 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 tú, el Barça comete un error individual y el balón pasa por el, al lado del poste, tal, ¿me ¿entiendes? En, aquí no. En, y en la segunda parte... Manolo ha dado una pista muy buena al resto de entrenadores de las diferentes competiciones con las que les toca el Barça de cómo atacar esa defensa adelantada. ¿eh? Mm. Si el semiautomático funciona un poquito menos bien en siguientes partidos, ahí sí, ha, ha, yo también lo creo. ha dado una pista bastante L -l -lo, buena. ¿no? Lo, la, també ho penso perquè, si us fixeu, allò de no tirar el primer desmarcat, sinó el segon, mm -hmm. que com hem comentat abans, allò doncs, no és el que, per exemple, va fer ni Real Madrid ni, ni Bayern de Munic, no. sinó que van buscar sempre l'home més ràpid, el més avançat. I, en canvi, l'Espanyol va jugar una mica d'aquesta manera... Sí, és que en una defensa adelantada la clave és la segunda línia. La segunda, claro. la aparició de la segunda I, línia. I, no, i, I, sobretot, això ho deia també perquè... Jo crec que en aquestes intervencions, et deia abans, Juan, que si bé aquest, un mal resultat o un resultat escandalós podia haver fet molt mal a Manolo, jo crec que surt un pèl reforçat a nivell tàctic també respecte a aquestes decisions perquè la gent també se'l prengui, sobretot els crítics que n'hi han. se'l prenguin una mica més en serió, que a banda de ser un tio que ens cau bé que té molta carisma i que, doncs, eh, també té molta grapa, també és un entrenador de futbol que pensa i que té unes tàctiques que d'alguna manera una disposició tàctica, que moltes vegades funcionen i altres no, perquè a tots els entrenadors a vegades els hi surten bé les coses i, ah. bé, i altres no, no? Però i que sorprèn, no? perquè al final no hem de perdre la perspectiva de que és nou a la categoria com molts dels jugadors que tenim el, de titulars, que surten cada cap de setmana, eh, està aprenent també, forma part d'aquesta paciència que hem de tenir amb els projectes. I jo sempre dic el mateix, i la gent em diu, bueno, què te passa, que es comi un unicorni i tal. Per mi la temporada que està fent l'Espanyol està per sobre del que jo esperava. O sigui, no hem entrat en descens? Crec que hem estat una o dues jornades en descens? No. O sigui, vull dir, est estamos aquí però algú esperava molt més que això? mm, no sé, eh, pues sí, tenim errors individuals, evidentment, perquè tens un equip amb, menys, amb més carències que els altres, que els, els errors els pagues més cars, pues evidentment, perquè els davanters de l'equip rival eh, són més efectius, són més bons, però sí, ens dona, i ja anava a dir, pistes implícites, Manolo, són ja explícites. Quants cops ha dit ja en roda de premsa o vamos al 200% o a nosotros no nos da. Què vol dir això? Hòstia, hi ha equips el Barça, ja no dic el Barça o el Madrid, eh? hi ha equips, un Villarreal eh, pot jugar un dia al 60, al 70% i et guanya. Perquè mira, un detall arriba i ja està. Nosaltres no. Llavors, o estàs al 2.000%, que és el que a mi em va doldre més d'aquest partit i em va agradar després escoltar Manolo, perquè per la gent que almenys digui que tàcticament no, li no el representa, jo crec que quan agafo un micròfon almenys diu coses que tots sentíem. O sigui, què és aquest espanyol dels, tres primers, dels 30 primers minuts? Vale que la qualitat individual, els errors que... Hòstia, ap, apàtics. Em faltava el ganivet. Em faltava el ganivet. Els vaig veure massa dandis. Després, a partir d'aquí, crec que l'equip està amb ell per la resposta que dona, pel canvi que fa. Almenys és un entrenador que notes que ha tocat alguna cosa. Encara que sigui l'emocional, perquè després ho explica. Entra -ho en el vestuari i ha això a mi me duele que em cantin a segona sí. i tal. A vosaltres no. És veritat que si li preguntes a Kral, a Combula i a Cardona, doncs els hi resbala, normal. No els vull prejutjar, però no saben el que és essencialment un ja. derbi. El que a mi m'agrada veure és a Jofre donant-se petó a l'escut, a Puado lluitant... Sí, són aquests jugadors els que et donaran la cara i crec que, vull dir, el resultat de la segona part és bo i ni molt menys, estic amb el Juan, de que és un tema de que el, el Barça bajó, tal, que evidentment pot baixar una mica, eh? però, crec sí, va que baixar, és baixar, però... És, crec que és més mèrit nostre que de mèrit del a, Barça. Em fa gràcia perquè eh, això és el que m'han dit a mi amb el Twitter. Però no, és que si haguéssim volgut bajo. us fem més. Ah, que no volíeu. Si que està... no volíeu. <laughs> si I tant que volíeu fer-nos eh, ja més. Els últims 10 minuts no estaven tan... No había tantas sonrisas y tantos cánticos no, no, como, no, como al principio. No, no. ¿eh? Y tú lo has dicho: que Flick, Flick hombre, hace el gesto. La imagen hombre, de Flick. Y, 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 y que nos está pasando. Y en el 2 no están Y luego fíjate los, o sea, cambios, eh. los cambios. ¿Quiénes entraron en el WhatsApp De Jong, Gaby. Bueno, pero esto es sí, que. Sí. Que fundé en la banda porque al que estábamos dando más claro, daño. Son internacionales. Tú, ¿eh? tú? Claro. Claro. Y no pudieron. De Jong ha hablado dos cosas. La primera de ellas que tiene aquí al. el senyor Carlos Babs, que ens ajudarà una mica a repassar la jornada. I després, abans, vull parlar-vos de Finques Boramar que, com sabeu, doncs és el, la web finquesvoramar.com que heu de mirar, escrutar i comparar i, i bueno, remenar, triar per poder trobar doncs, una propietat a Castelldefels, Gavà de Viladecans, que és el Triangle d'Or. Per cert, que està plovent molt per allà. Eh? Hi ha unes pluges importants per allà. Hem vist alguna imatge doncs que Déu-n'hi-do. Ara ens la posa el senyor Barrantes, perquè ell cada dia la mira, la tria, la remena, intentant buscar doncs, una casa, un pis, un apartament que doncs, eh, li complagui i que pugui servir també, per no, per poder doncs, que tu facis la teva inversió. Eh, o doncs, que vagis a viure el que tu vulguis, ja saps fincasboramar.com és la seva web i tenen un telèfon que és el 636 947 114 636 947 114 ja ho saps Finques Boramar. fincasboramar.com és la seva web. Tria, remena, com fan barranters. I tu pots estar doncs, seguríssim que trobaràs el que tu busques a Finques Boramar. Un cop eh, hem vist això, ara vull que entri el senyor Babs. Que el senyor Babs eh, es prepara la jornada avui, se lo prepara un montón, a que sí, Babs, que te lo miras, esto te lo remiras, estàs sin dormir. Sí, sí, la sí, verdad sí. es que sí, hoy sí Hoy sí, sí. me la he, sí. Mira, mira si te la he remirado Mira si la he remirado, francés Que en vez de hacer un top 5, vamos a hacer un top 3 ¿Vale? bueno. He salvado He salvado la sección, ¿eh? o sea, bueno, pero tengo, tengo excusa Léeme todos los resultados Aunque me hagas un top sí, 3 y me sí. hagas 3 Léeme todos los resultados para que la gente sí, Le quede clara sí. cómo ha quedado esta yo. Que yo ya lo dije, por cierto, que esta semana no caeríamos Aunque perdiéramos en descenso Y todos nuestros rivales, a excepción del Valencia Que no ha jugado, han perdido Eso hay que decirlo Yo te comento, si quieres, lo, los partidos. El Alavés Mallorca eh, quedaron 1-0, el Osasuna Valladolid 1-0, el Barça Español, como todos sabéis, 3-1, Atleti Bilbao Betis 1-1. <laughs> y los partidos aplazados, como acabas de comentar, el Villarreal Rayo y el Valencia Real Madrid, que esos partidos se tienen que jugar más adelante. Y esta noche se jugará el Celta Getafe. Correcto. Por lo tanto. ¿Qué vamos con el Celta? Lo que ¿no? he hecho ha sido. ¿Vamos con el Celta? De siempre. Vamos con el Celta, vale. Perfecto. Sí, bueno, vais con el Celta. Yo voy sí, con el sí, Celta. Sí, sí. Sí, o más. Sí, sí. sí, porque yo el Celta creo que no baja. Creo que tiene un equipito que a veces hace cosas raras, pero no va a bajar. Y en cambio, el Geta, si se despistase mucho, ¿Sabes? Está ahí, podría ser un candidato. Pero bueno, lo que nos yo interesa no que esa... palmó las palmas, nunca mejor dicho. Palmó el Valladolid. Gracias, Vicente. Antes de irse a quitar mierda a su pueblo, el tío nos dejó tres punticos bien buenos para los Asuna. Y el Alavés, hombre, hubiera preferido que el Mallorca le hubiera hecho un poco la guizza. Pero bueno, el Alavés tiene cositas también que yo creo que también le van a ayudar a salvarse. Ya hace días que lo digo. Eh, va, ¿qué me analizas, pues? Bien, he cogido los tres partidos eh, a priori parecen más interesantes en esta jornada. Empezamos por el 4-3 del Girona Leganés. Eh, Francés, me he visto el resumen, es un partidazo, ¿eh? Sí, sí. O sea, sí. un partidazo y sobre todo te quiero nombrar los goles porque son una locura. De hecho, también le he traído una imagen a, a Santi que luego la pone. Bueno, la ha puesto ya, no pasa nada. Eh, comentamos primero el gol, minuto 20, eh, gol de centro de Brian Hill, que luego con la zurda, Miguel Gutiérrez eh, la empala y, y mete el primer gol. Luego en el 24, cuatro minutos después, responde el Leganés con un gol de, de la frontal del área. En el 30 vuelve a contestar Miguel Gutiérrez con un centro, que mete a Arnaud Martínez un gol eh, prácticamente desde el punto de penalti. El 2-2 eh, viene con un golazo eh, con la zurda pierna cambiada de Juan Cruz. ¿Te acuerdas de Juan Cruz? No, no, es que no es español. que me acuerde, es que Juan Cruz mete todos los goles sí. del Lega. Y es un jugador que podría haber venido al español. Cada vez que mete un gol Juan Cruz con ese peinado de mofeta que me lleva, te lo juro que me, pongo, me llevan los demonios me llevan los demonios con, con, porque Juan Cruz es que estaba, estaba eh, hubiera podido venir al español en cualquier momento pero mira eh, en fin, ya tuvo incidencia en el ascenso del Leganés ¿Sí? y ahora está siendo el tío que mete más goles en el, en el Lega bueno, en fin, qué mes pues... nada, siguiendo te quiero comentar que después del gol a pierna cambiada de Juan Cruz, que fue un golazo desde fuera del área en el minuto 58 ocurre esto Vale, esto es una jugada que es un balón dividido donde sí que es cierto que el defensa arrolla al delantero, pero mi pregunta es, es dentro o fuera del área? Bueno, es, es dentro. Es dentro, sí. Eh, Juan. Sí. sí, el jugador está pisando las líneas dentro de las líneas. Sí, la pasaría. línea es área y es que vi el partido y en la repetición se ve claramente. Aquí no lo ves tan claro. En la repetición es clarísimo que es penalti. Pues entonces sabes? no, no, no hay nada más que discutir. Si Juan dice penalti, es penalti <laughs> no, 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 sería no, penalti. No, yo no he visto el partido, honestamente. No lo he visto. <laughs> no, yo lo vi, sí. Sí, sí. Y bueno, pues ya está. Pues es, bien, entonces... Es, es más curiosa el penalti en el campo del Sevilla, ¿eh? de la Real Sociedad. El manotazo, no sé si lo tiene. Sí, sí. Al cuello. Eh, no, se lo, no se lo he traído, pero sí que es verdad que ahora lo iba a comentar no, también, bueno, ese sí, manotazo. Sí. Eh, bien, seguimos con este, entonces penalti claro, que fíjate qué cosas. Eh, Francés, sale tuani para chutar el penalti y mete el penalti. Bueno. ¿Vale? Este fue en el 58, en el 62 salió él, que es un especialista, chutó y metió el gol, se adelantó al, al Girona. Perdona. Entonces, ¿qué pasó? Pues que luego en el 72, en el 72, otra vez Miguel Gutiérrez, una asistencia, Francés, y mete el 4-2 y, y fue, pues. Pues otro, otro golazo, que también es verdad que vino un centro y se lo metió en propia puerta del defensa, pero es que tienes que estar ahí para eh, hacer estas cosas y, y hacer que sucedan. Luego también en el 81, Munir, el exjugador del Barça, mete un gol francés igual al de, al de Juan Cruz. Mm. También a pierna cambiada, otro chute y, y para adentro. Muy Ese partido bien. finalmente acabó 4-3. Luego eh, comentamos el Sevilla Real Sociedad, que como bien ha comentado Juan Terracha, hay, hay también un poco ahí de dilema, eh. no, no dilema porque es un penalti clarísimo, pero es, es curioso cuanto menos. Primero empezamos en el minuto 33, Cubo, eh, Taquefusa Cubo, mete un gol suyo propio. Él arranca por banda derecha, hace la internada para adentro y chuta con la izquierda. Es el gol de Cornellán. Y ¿eh? mete el gol. <laughs> sí. Muy, muy parecido. La única diferencia es que en Cornellá dio el quiebro y chutó, y aquí dio dos quiebros. Dos quiebros, se metió más para el centro y chutó y metió el gol. Y luego en el 66, que es lo que comentaba Juan Terras, es un penalti clarísimo de marcado que el delantero le supera y dentro del área marcado hace así. Y le coge con todo el brazo la parte del cuello. Obviamente eso es penalti. Pero el árbitro o sea, no, lo, él, no lo vio, ¿eh? No lo vio, es cierto. ¿No? Sorprendió sí, sí. Eh, que no lo viera en directo porque es clarísimo. O sea, para mí es un, un acto de torpeza de, de Marcao que, que va demasiado fuerte y le mete el brazo eh, y sorprende mucho que con la visibilidad que tiene el árbitro, que está totalmente recto, lo digo porque sí, vi la jugada, eh, no pite el penalti. Y respecto al partido anterior que hablábamos del Lega, yo me quedo, que es lo que me cagó. Que es que el Lega, que va a competir contra nosotros, mete tres golazos. No, no, es que pero Lega, tres. Pero tres golacos. No tres goles. Bien. No los hemos podido enseñar, pero tres golacos que digo, ¿quién los mete en, en mi equipo, estos goles? ¿Quién los mete? Seguro que un buen chuta de chofre, un buen chuta de poado, pero. Qué golacos meten y digo, madre mía, el Lega que va a estar ahí. El Lega o sigui, eh? estará, pero jo us dic una cosa, el Lega és un equip molt seriós, ho vinc dient des de l'inici de la temporada. Bona meva, tres golaços, eh. El Lega és un equip molt seriós. El Lega se refuerza. I, i a més i a més sí, sí. I a compta perquè eh tenen límits salarial per reforçar-se en aquest hivern. No sé. Molte no sortit bé Haller. Eso és veritat, que era doncs la C o Alert, no, que era una mica doncs el tenien doncs, moltes esperances aquell fitxatge tan random que va fer l'última jornada, però és que, és que bé, en fi. Però a dalt té coses, vull dir, no, i... si, no fas, <coughs> si no no fas tres gols a Montilivi, tres golacos. I golacos, les... Gulacos, eh? I, les... Espera, espera, I, les... Espera, I les Renato Tapia, Nois. també. Ostres. Renato Tapia, molt sí, bé. bueno. Nois, tenim a l'Àlex Noguera, des de Massanassa. venga Ah, mira. Alexander. Mira, anem a, veure a veure a si podem. Canviem a... Àlex, com estàs, Xato? Explica'ns una mica, tot plegat. Què tal? M'escolteu? Sí, t'escoltem. Sí. Eh, disculpeu, eh, que no porto cascos i la comunicació aquí no funciona gaire bé. Doncs res, la veritat és que poques coses s'han d'explicar des d'aquí, no? La, fa molta pena, la situació és molt caòtica. Eh, realment sobta molt que s'hagi jugat eh, aquesta, aquesta jornada de futbol veient el que s'ha estat veient aquí. Eh, crec que no som conscients de, del que està passant. Eh, també hi ha molts bulos, hi ha molta gent eh, que diu que no vinguis cap aquí, que hi ha retencions, que no et deixaran entrar. És tot mentida. Si estàs preparat, si saps on, on vols anar, si portes les, les eines eh, per treballar aquí i ajudar a la gent local que ho necessita terriblement, et deixen passar. I jo ara mateix em trobo a un poblet eh, molt a prop de, de Massanassa eh, i bé, aquesta és la imatge. Sí, sí, imagina't. Imagina't, que bèstia. Que bèstia, que bèstia. Eh, la destrucció total, realment. Ara mateix és molt complicat, és, és molt emotiu perquè poder ajudar la gent, encara que sigui amb un granet de sorra, doncs és gratificant. No sé, és hora de deixar debats polítics i, i tots els que tinguem mitjanament possibilitats, temps i algun calaret, doncs venir cap aquí a ajudar perquè això no anirà de setmanes ni de dies, eh? això so anirà de mesos. No, no, i ah, tant, eh? i tant. Parlava aquí amb, amb un bomber de Barcelona, que realment ha estat un orgull trobar-me amb ells, i em deia, ui, ara ho veus, genial, eh, Àlex, això fa dos dies. Era encara pitjor, i dic, doncs no m'ho vull imaginar. Ahir vam arribar i vaig anar directament cap al poble de Massa, no. no sé si per veure les imatges de Vicente Moreno, senzillament perquè us el GPS, i, em sentia com si fos l'única persona que, que estava ajudant. Totes aquelles marees de gent que veus creuant el pont que van de València, al poble del costat, està molt bé, però s'acaben a les 6 de la tarda, quan la llum s'acaba i quan comença a ploure. I no hi havia ningú, era l'única persona que estava ajudant, juntament amb els serveis d'emergències, revertint pel poble tota mena de, de coses, des de generadors elèctrics, eh, carters, eh menjar, bolquers per gent gran, vull dir, la gent està completament aïllada eh, ara, no sé que comentes, ara, que ho comentes, ara que comentes, Àlex, eh, per línia interna, doncs avui ens han explicat que eh, doncs els trailers que sortien de l'Espanyol han sortit més o menys cap a les 12, s'estaven carregant, perquè també a les pluges aquí ara a Barcelona ens han concentrat de manera molt forta, sobretot també a la zona de Cornellà i la zona del Baix Llobregat, i eh, han trigat a... Eh, a carregar aquests trailers Jo entenc que cap a... han sortit cap a... més o menys cap a les 12 i mitja i, i doncs eh, entenc que ja estaran cap allà. Però és el que tu dius. És que eh, jo, quan va la gent ajudar i tenint en compte la destrucció que hi ha allà darrere, per exemple, teu ara mateix, allà com no vinguin amb excavadores per molt que vingueu amb persones eh, ben intencionades, jo no veig com ho podeu arreglar això, m'entens? O sigui, al final estem parlant de, de, tonelades i tonelades de, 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 de cotxes, materials dipositats de, de, de la pluja, jo, o, o aquí s'intervé amb unes màquines especials que puguin retirar tot això, o jo no sé com això es pot arreglar, no, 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 no veig que puguin tornar a la normalitat, de veritat sigui sí. dita. La veritat és que ara mateix encara està tot molt recent, crec que han passat molts pocs dies, em trobo gent que, que, que té que viure's, però també me'n trobo que em demanen menjar, em demana la gent aigua. Tu imagina't la meva impotència, que jo només puc anar amb un tot terreny petitet, amb el que vaig fent viatges fins a un punt on el puc carregar, on és un magatzem logístic que, de gent que he conegut, que no conec de res. Eh, també agrair des d'aquí a, a la cantana, a la Chanel, que ens va compartir les nostres històries. Això va fer que ens contactessin moltíssima gent i gràcies a ells hem pogut anar carregant el cotxe i anar fent viatges a la gent que ho necessita com per si dir-ho per encàrrec. Però quan tu obres el cotxe a un barri com en el que em trobo ara mateix i la gent veu que tens material, que tens mangueres, que tens càrxers, que tens eh, inclús aigua potable, doncs eh, eh venen corrents a demanar-te i la, la impotència i de, de, de no, no poder dir que sí a tothom i estar fent viatges doncs és, és terrible, sincerament. Eh, jo crec que, que evidentment el problema serà molt més llarg per treure totes aquestes escombraries que hi ha aquí i els cotxes en retirar-los, però ara mateix és que fa falta a nivell humà moltes persones, fa falta eh, jo crec que molt material, botes d'aigua, no em paren de demanar botes d'aigua, no tenen a tota València botes d'aigua. Eh, també doncs això, per començar a aixecar el, el, el fang i tota l'aigua estancada, també bombes, com podeu escoltar, aquest soroll són bombes que estan extraient de tots els pàrquings que hi ha al meu voltant, que estan anegats fins al punt de que l'aigua sobresurt al nivell del terra. I, evidentment, doncs, per respecte al que hi ha dintre, doncs, no ho vull enfocar, -ho perquè és que aquí dintre vés a saber el que, el que hi ha. Ja, ja. I a dia d'avui encara hi ha gent com familiars de, de, de gent que ha desaparegut, que evidentment estan esperant a que l'aigua baixi, i pots imaginar-te tu que de vegades amb una bomba que és amb una manguera com la del, la del jardí, el que es poden trigar a, a en, en recuperar els, uh, ser... els cossos dels seus familiars. Sí, sí. Bé, bueno, Àlex, no, no volem entretenir més. Eh, T'agraïm moltíssim que facis això en nom de la grada, en nom nostre de cada un de nosaltres personal també, perquè doncs, està, eh, bueno, no hi ha paraules per i l'agraïment de, de que tu puguis anar allà i, i totes les persones que, com tu, doncs han donat el seu temps i els seus diners i, i el seu material, el que ha pogut perquè, perquè aquesta catàstrofe doncs, ajudar a pal·liar-la dintre del possible, tot i que sabem perfectament que doncs, això, com tu dius, va per molt, va per mesos i que, i que serà molt dur i des d'aquí nosaltres doncs, encoratjar tota la gent de València que ha patit aquests aiguats i, i, i la nostra solidaritat i el, el nostre agraïment també per tu, Àlex. Moltes sí, gràcies. ja et dic jo, l'única cosa que et puc dir des d'aquí és això, els punts de vestiment, a la gent que encara està fent col·lectes per la gent d'aquí, més enllà de diners, doncs això, jo el que més m'he trobat és manca de, de botes d'aigua i sobretot de material de neteja, escombres grans, eh, càrxers, eh, inclús eh, eh, bombes per treure aigua encara de garatxos, ha estat tot absolutament anegat. Aquí pots veure en aquest carrer com el clavegueram apenas funciona també. bé. Ahir a més va entrar el pànic més enllà de tot el que va passar amb el rei i les visites institucionals eh, es va decretar també les alertes mentre estàvem ajudant la gent saltaven les alertes de, dels iPhones perquè podia tornar a ploure i, i per sort no ho va tornar a fer i, i però bé jo animaria tota la gent a que, a que això que, que porti a, als centres logístics que tinguin més propers doncs això eh, la tot tot allò que serveixi per per treure totes aquestes escombraries de dels carrers, eh material com, com no, mangueres, càrxers, botes d'aigua sobretot que no tenen i i el que puguin a, a la seva mesura. Així que sigueré molt per per trobar-me no, molt orgullosos de tu. Gràcies, Àlex, una abraçada. Leo, I ara, Àlex, Nosotros, ¿cómo seguimos hablando de lo nuestro? Bueno, té tota la raó eh? que és incomprensible com aquesta jornada s'ha disputat, la veritat. Eh, jo crec que tots teníem el cap a un altre lloc, i inclús els propis professionals. I, com va dir el míster, hi ha coses que transcendeixen la vida humana, no? Va molt més enllà de l'esport i és molt heavy, lo que està passant a València, molt heavy. Bueno. Nois, eh, repeteixo, hem de tornar a parlar de lo nostre. Ja sé que, evidentment, doncs, quan obres Estàs la finestra planxats, no? a una tragèdia com aquesta, doncs sembla que tota la resta de les coses són imbecilitats, i si segurament ho siguin. Però, eh, ja que tenim la sort de ser, estar sal i estalvis i que no eh, hem patit directament aquestes conseqüències, per molt que el tinguem de manera anímica, doncs... Eh, al final eh, doncs ajudem d'una manera o altra dins de les nostres possibilitats. El senyor Casseiro ens està explicant doncs, que ell també va anar doncs, a ajudar la gent de la curva a, a carregar material i, i feu tot el que pugueu. Sabeu que hi ha també números de comptes, sabeu doncs, que hi han coses articulades per poder ajudar i la llàstima és que no, no hagin ja rebut aquesta gent tot aquest eh, impacte de, de, de material i, i sobretot l'ajuda humana, no? que precisen. L'ajuda humana professional, perquè jo doncs, el que crec que està molt bé que la gent vingui doncs, a, a ajudar, però m'agradaria i crec que a tots ens hagués agradat veure ja que aquesta gent haguessin rebut l'ajut de, de l'exèrcit, de la UME i de, i de totes les coses que teòricament hauria de tenir un país civilitzat, com pensem que és el nostre fins que passen aquestes coses. Vale fem un petit parèntesi, que hem deixat el pobre, el pobre Babs aquí penjat. Babs, que vuelva, no, para que se rían un poco y vuelva un poco la sonrisa a la cara. Vamos a enseñar los resultados de la quiniela, por favor. Porque... Venga, sí, me, me parece aquí, bien, porque que, si no... Que vuelva el que... humor, que, molt, que vuelva no el humor. Bueno, o no, eh, perquè hi ha una notícia d'última hora. Cuidao. Les proves realitzades a Marex Cúmbul han determinat que el jugador pateix una lesió al pectini de la cama esquerra Toma. i, com sempre, la seva evolució enmarcarà la disponibilitat, però, per tant, hi ha lesió. Ostras, ahí nos va a Manolo que no las yo, que era por precaución. O sea, no, que se refería a... No, no, a cumbula, Al final yo le iba a preguntar... I pues yo no dir... voy que entender que lo digas cumbula. Sí, sí, yo le iba a preguntar... Él lo que, que no va no per... a decir es que no había estado en y que solo deseaba dejaba más tranquilos, pero que habían de ver. Pectíneo, el músculo pectíneo, no sé... Músculo grueso y potente capacitado para ejercicios de fuerza. Se encuentra situado en el centro geométrico de la ingle y tiene forma cuadrangular o piramidal. La pues bueno, pues ya está, tú. Venga, no, yo Uday ahí. Puché tenían que haber forzado la tarse groga. ¿eh? lo decía Omar así, con la mano tapada. Sí, y pero ya... no le dio tiempo, lo intentó en el centro del campo, ¿eh? Intentó sí. lanzándose, pero no, no le dio tiempo a Cumula. No podemos estar tranquilos, eh, Carlos Babs. Eso parece, las desgracias no vienen solas. Venga, vamos a ver, sí, hablando de. Nada, gracias. a ver. Enséñanos la quiniela, no la no escondas más. No escondas más la quiniela, que la hizo <laughs> no, la Marta. La quiniela, a ver, escúchame, te re recuerdo no. que la hizo Marta y. No, Marta, claro, ya te estás quitando acepto. la mierda. Ya te no, estás escúchame. quitando la mierda. A ver, a ver, escúchame. Marta lo ha hecho muy, muy bien para todo lo aplazado que hay. O sea, ah, Muy, al final muy bien, la ha no. Cinco aciertos no es muy, muy bien, no futem. Hombre, cinco aciertos, cinco fallos, cinco que cinco es verdad pandes. que han sido los cinco seguidos, ¿eh? Es verdad que que hasta el 6 iba muy bien y luego en el 7 se ve que, que, que lo puso todo al revés y, y bueno, hasta, hasta el 12 que volvió a acertar. Luego también es verdad que hay muchos aplazados y es que yo esta quiniela, te voy a decir la verdad, yo no le daría mucha importancia y le daría la oportunidad de que el viernes se resalta, de esto que ha hecho. No, no, el viernes... Sigue la, vas... la rueda, me el viernes, la... El viernes no. la haces tú, Carlos, ya te lo Ajá, digo. Vete preparando, vale. vete preparando que <laughs> lo haces tú el viernes. Vale, perfecto, Carlos, ¿alguna cosa más, amigo? No, ya está, que nada, no, honor a Alex Noguera, que, que la verdad es que está por ahí ayudando a, a todo el pueblo valenciano y, y poquito más, que bueno, me sabe mal tener que seguir con las secciones y con el fútbol cuando él es ahora mismo lo menos importante, pero bueno, de tripas corazón y hay que seguir adelante. Correcto, tipos. claro que sí. Muy bien. Que vaya bien, familia. Y, y chao, chao. celebrar, insisto, que, y celebrar los que podemos... La suerte que tenemos de no haber sufrido una tragedia como esta. Sí, sí, bueno, que dius això de la sort però que la gent vagi amb cuidado que aquest matí hem rebut tots... Bueno, de... tots ens ha pitat el mòbil. Civil, sí, sí. Està La, eh, Algunes carreteres eh, inundades aquí a Barcelona, l'aeroport... Vull dir, crec que no, ni molt menys estem en una situació crítica però que la gent vagi amb cuidado i sobretot que limiti la mobilitat perquè hi havia zones complicades. Escolteu, abans de proseguir, deixeu-me parlar de... El Cheche. Cheche Restaurant. Ja ho sabeu, Cheche Restaurant on s'hi cuinen somnis a la vora del mar, a la platja de Castelldefels, un lloc magnífic, un lloc doncs, eh, on poder també descansar i ressuscitar una mica de, de les males notícies, de compartir bones estones amb la teva família, amb els bons, amb els bons amics i també doncs, amb els teus clients. És un lloc magnífic també per fer negocis. El Cheche Restaurants, ja ho saps, de la mà del xef Pedro Moya. Allà podràs trobar un equip de treball magnífic que s'atendinsaran doncs, t en un territori de plaer. Recordeu que els dilluns i dimarts està tancat, dimecres ja obren el Chechi Restaurant, on s'hi cuinen somnis a la vora del mar, a la platja de Castelldefens. Bé, ara qualsevol merda que fem, sembla que és una xurrada, ja ho sé, eh? perquè és així, és que te queda xafau, te quedes planxau. Es que, és que, és Però que... life go on, amics, life go on. Tenim imatges que ens ha enviat el club del com es carregaven els eh, camions, ho dic per si voleu sí. deixar un susto. Sí, sí, aquestes són tots els palers perquè s'ho a banda de tota la recollida de material, que bé que ho van paletitzar tot, eh? perquè això és una feinada. Eh? Penseu tot el que és paletitzar tot plegat. Mm. I això ho va fer la gent de la curva, els nanos de la curva, Oi, també voluntaris no, que s'hi no van no No professionals. Oi, clar, no són expertos en logística. I ho van fer eh? de manera magnífica. Curva la penya juvenil. Sí. La juvenil va fer una altra... No va sí. estar aquí, però també van fer una entrega de material. Van arribar també allà amb cotxe, però però brutal, brutal la feina dels xavals de la curva que, que van estar a l'alçada. Sí, i havien separat antes les mercancies en funció de lo que llegava, si eren desayunos, si eren panes, si era ropa... Y la verdad que se ponían a, a montar los palés y el entusiasmo había quien llevaba ahí 12 horas trabajando incansablemente, que te puedo, te puedo decir de sobras que cansa bastante todo lo que estuvieron haciendo, la verdad que tienen un meritazo impresionante. Y la ropa no se paletizó porque el volumen era tan grande, tan grande de verdad. Yo vi tanta cantidad de mantas que lo mejor era no paletizarlo y probablemente ese tráiler se cargue manualmente y se descargue allí manualmente y se pueda y se pueda repartir. Pero la verdad que... Eh, todos hemos visto imágenes, pero yo os puedo garantizar que, que estuve allí un buen rato con ellos y me llamó muchísimo la atención la cantidad de género que había. Era, eh, ha sido impresionante, ha sido un gesto de solidaridad de una afición como la nuestra. Me parece que, que, que muy han habido otros clubes que sí que lo han hecho, pero otros clubes en la ciudad no lo han hecho. Yo voy de una cosa, eh, que a mí me em consta que els camions, la gent que ha, portat els, ha posat els camions per portar-lo allà, ho ha Espanya. fet de franc. Sí. Ho han fet de franc. Mm -hmm. Gent que... Transportistes que doncs, han posat els, eh, els trailers a disposició d'aquest acte solidari i que els hi ha costat els diners de la seva butxaca perquè va sabeu que això no és barat un trailer, imagineu el que costa tenir un tràiler jugar un trailer, el benzina, el gasoil que que, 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 gasta un trailer i tot plegat. Eh, molt bé a tots els que han participat. El derbi lo ganamos por goleada, eh? sí. en cuanto solidaritat. a solidaridad. Però al, al final no és una no competició, això, amics. No. Això és eh, fer el que es pot en el moment que es pot. En estos momentos se necesita mucha medicación, muchas medicinas. Exacto. Medicinas. No sé la, el, de les botes d'aigua, que no ens passi advertit, que ha dit Noguera, eh? El, el toda la família de mi mujer és de València. Hay 67 pueblos como el Que hemos visto eh, con Noguera mm. y mis cuñados, por ejemplo, ayer estaban buscando medicinas para la gente que no puede salir de casa. Claro, y, y otra parte de la familia haciendo bocadillos para llevárselos para allá. No, yo el 1 de, de diciembre tenía que estar en el cementerio de Buñol. Eh, si esto nos pasa, estamos allí y pasa esto el, el día 1, imagínate, yo no, yo no lo cuento, claro, claro, no, claro. entonces. Es que es un tsunami de montaña mar. Es que es una brutalidad. Una brutalidad lo que ha pasado. No es la riera que se, de aren's de mar, que baja crecida, o la de Ginas de No, Valle. no, por eso hay tantos pueblos afectados, porque es una cosa monumental. Es un tsunami. Sí, sí. Es, es, es una tragedia. Uh -huh. Yo os lo digo, como no hagamos un paréntesis mental, ya si queréis lo no doy lo por acabado. La... Porque yo no me atrevo sí, sí, sí. ahora de hablar. Sí, no, remontes, no, porque eh. ahora, porque no lo remonto, no lo remonto, porque ahora a mí esa sobra, claro, representa que tan que pensar en un partido contra el Valencia. Contra el Valencia. Usted es correcta. Es que claro, sí. eh, la connotación. Al Valencia ya da Manat. Suspenda su partido de Copa. Si en Sdamanen suspenda el partido, de... yo creo que la española de decir que sí. Sí, yo Estoy creo de acuerdo, que sí. de acuerdo, no? sí, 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 completamente. Mira, a pesar de que el fútbol hay un ratito que te aísla de ese pensamiento, porque yo, por ejemplo, que entre la jornada de viernes a lunes soy capaz de verme entre nueve y diez partidos en esos cuatro días, yo he visto el partido del español solamente. Mm, vi un ratito del Atlético de Madrid, por, más que nada por certificar que Las Palmas perdía, mm. pero nada más. Es que. Eh, he estado volcado solamente en ver noticias, en hacer lo posible. Entonces, yo creo que sí, que se debería... Si el Valencia lo pide, el español abiertamente tiene que estar dispuesto a suspenderlo. Y entiendo el que pueda entender que ese ratito de fútbol te saca de ese pensamiento y te aíslas y, y te olvidas un poquito ese rato. Pero la verdad que es, es una banalidad celebrar un gol en una situación así. Eh... Hay una situación, y es que, bueno, yo hice un tuit el otro día diciendo los clubes de fútbol han cedido todo su poder a, a Tebas. Y el único que ha hablado claramente de que había que jugar era Tebas. Es verdad que los clubes también eh, reconozcamos que lo que hacen muchas veces con Tebas es dejarle a él eh, que se cargue con el marrón, porque al final, yo lo dije, los profesionales dices es que no se debería jugar, pues no juegues. Tú imagínate que tú eres entrenador de un equipo de fútbol y dices. He decidido que mi equipo no juega. Y hemos hablado con todos los, los chavales en el vestuario y hemos dicho que no jugamos. El defensa ¿Qué club, la ¿qué no club va a decir a esos jugadores que jueguen? Ninguno. No, claro. Entonces, y los clubes igual. Los clubes tienen potestad para negarse a jugar. Pero aquí el único que dice públicamente que se juegue es Tebas. Y me ha hecho un tuit explicando que s'havia de jugar, que el millor és que el, el món no es pari i que s'agafin mm. les recaptacions i que... Deja d'estar, Tebas, que la gent no tenia ganes mm. de partidos de futbol, amb una desgràcia tan bèstia que estem fent ara aquí mateix un programa, que estem analitzant un derbi que surt doncs, un company nostre que el tenim allà i ja se'ns treuen les ganes de seguir parlant de futbol, és normal. Mm. Mm. Amb la qual cosa, jo us dic, eh, mai, mai, mai aprenem, ni com a país, ni com a sers humans, ni com a res. No aprenem. I, i sempre diem, no, esto no nos va a volver a passar. No. Sempre sí. nos passa i fotem el ridícul i, i es perden vides humanes i hi ha tragèdies. Però el que està claríssim és que després de coses que estan passant, una mica de reflexió no hi hauria d'haver-hi. És a dir, per exemple, hem de cedir o han de cedir tots els clubs la voluntat a, a una patronal de clubs que sense els clubs no seria res. Jo, sincerament, són coses que no entenc i, i ja va passar la pandèmia, recordeu, que a la pandèmia l'únic que estava dient no, no, Liga va a ver, Liga va a ver, no, no, Liga va a ver, haremos totes les proves, gastarem tot el diner del món, però Liga va a ver, era Tebas, quan la gent no tenia ganes de tornar al qui tornés al futbol. Tebas, que al final, la voluntad de Tebas y la voluntad de la patronal, par sobra de la voluntad de ¿Cómo sí? se te tenía que sentir ayer Carlos Romero claro. con la familia en Turren? Es que, es que hasta mi hijo estaba preocupado y no jugó por la familia y cómo está la casa y no sé qué. Los ¿no? equipos de la comunidad valenciana aplazaron sus partidos y al Elche lo hicieron ir a Ibar. Claro. Tócatela. Es que mmm, es, es incomprensible. Y los futbolistas valencianos, de los orígenes valencianos, lo que estás explicando tú de Carlos Romero, Pablo Fornals, que parece ser que también lo estaba pasando muy mal, Rubén García en Osasuna. Bueno, mira, Vicente Moreno. Vicente, Moreno, ¿eh? es Vicente que, Moreno, es que... Es que, ¿qué más se necesita? ¿Qué más se necesita? Bueno, pero de todos modos, tener... Que a alguien le pare los pies a Exacto. este hombre. Pero lo eligen los clubes, entre ellos el sí, nuestro. Por eso y el nuestro digo. lo ha elegido. Le han vendido su, el alma al diablo desde claro, hace mucho tiempo. Su negocio, Tebas, y alega que puedes estar de acuerdo o no, ¿eh? alega de que otros eh, sectores pues, trabajan. ¿no? Pues el, los, los arquitectos, los no sé qué, los funcionarios trabajan. Entonces, ¿por qué el gremio de los futbolistas no? Eso es lo que alega él. Que todos estemos... Yo creo que es, ha sido unánime. Creo que ha sido una pregunta... Otro, veía un vídeo ayer que se le había preguntado a, se le había preguntado a todos los entrenados que habían partido. Y todos coincidían sí. en que no tenía molda a Pero si no pintan nada. Si la cosa es unánime, Marcelino habló de no sé qué le respondió Tebas. ¿Pero usted quién es para responder a un profesional claro. del fútbol? Usted no es nada. Usted usted fue el asesor de de, de aquel loco de, de Peterman. De, de, Peter Peter ah, de Peterman. Usted fue el asesor. Usted eh, claro, es que, man, el es que y uno, un el Tú y yo nos acordamos. Usted, los, con, los más usted, más usted jóvenes, era el dueño no del Badajoz y Peterman. Y y Peterman, cuando estaba entrenando a la LA y era propietario del Alavés, Sí, pero en la época del Alavés el Sewa Bucat era Javier Tebas. Y va a ser en aquel momento que Javier Tebas va a saltar a la palestra, al mundo del fútbol, a nivel global, la base con y va a separar un caso. Tú te acuerdas de qué caso era que enfrentó al Barça y al Alavés por un jugador. No, no. ¿Te acuerdas? Yo tampoco me acuerdo. Pero no, va, y no sé, además a que quede Lucas y te puede contar y, y barbaridades. Javier Tebas, y Javier Tebas va a ser donc, qui va a surtir eh, a la palestra y recuerdo en los programas de nocturnos, deportivos va a ser la primera gada que yo vaya a escuchar el nombre de Javier Tebas. Pero es igual, vull dir, al final también torno a di, a Javier Tebas al machaquén en y su marej. però els clubs tenen una voluntat i tot això torna un altre cop a dir el mateix insisteixo, digui el que digui la patronal si el València no vol jugar, l'Espanyol també havia de dir, doncs nosaltres tampoc I tant, i crec que també té un component d'ètic i humà, no? Si el València demana, què diràs que no? Vull dir, evidentment, evidentment Però si ens, clar, ara ens hem de regir per un fet merament esportiu i esportivament per nosaltres una final per l'Espanyol és una final. Per és no m'agrada donar connotacions de final, perquè evidentment una final és la Velo Oviedo o la que... La final és de la faixa Champions. O faixa. Però, és la final. Però... No sé si és la típica pregunta que moltes vegades feu a l'agrada. No, és una final, és un partit... Com a mínim és transcendental. Vull dir, crec que el, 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 tot, tot passa per aquest tipus de partits i el València crec que és un, és, és un dels candidats a baixar aquesta temporada, perquè està molt igual que nosaltres amb la seva propietat. Llavors, és clau i crec que les sensacions de l'equip, sobretot a la segona part, doncs ens indiquen això. O sigui, ja et dic, de les 12 jornades jo només he vist l'equip caure dues, que és el camp de l'Atlètic Club i el camp del Valladolid. Totes les altres ha estat, ha estat. I en la majoria de partits ha pogut competir i rascar punts fins a l'últim minut. Llavors, bueno, això ens indica que, que l'equip està viu i que, i que en principi que contra un conjunt com el, el València, que està molt, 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 molt fluix, si no recordo malament és Cué, de primera divisió, s'ha de guanyar, sí o sí, perquè si no el, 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 poses viu i te metes ahí en la pomada otra vez. O sigui que és un partit transcendental, tot i que ara doncs, no toca jugar contra el València èticament. Correcte. Molt bé. I, però, eh, és així, teniu la mateixa percepció? Sí. Sí, sí, estoy de acuerdo. Es que. Es, eh, a, ver, a ver, ¿cómo? El, la, la importancia de, de este partido nos la encontraremos en el, en el momento que empiece. Vendrá el partido la, en la jornada de viernes, si no hay nada, ninguna modificación, se juega un rayo en las palmas. O sea, que puede ser que el español. Claro, comience en descenso. Sí, senso, Entonces, sí. eso también es un efecto que tiene en el sí, sí. momento de de que tú sales al campo a jugar. Por eso es un partido muy importante. ¿Cómo se desarrollará? Pues, con, pues te asaltan todas las dudas. Si vamos a hacer una versión como la primera parte contra el Sevilla, o vamos a hacer una versión de la segunda parte que hicimos ayer en Monjuic. No lo sé. Yo, te, yo tengo confianza. <coughs> Mala noticia, la lesión de Kumbula. Aunque quizá últimamente no estaba tan acertado como los partidos iniciales, pues habrá que confiar en el que sea su sustituto. No, no tenemos otra opción. Me preocupa más la, la situación de la figura del, del medio de contención. Que ayer, pues, pues Bauza no se le puede culpar de nada, pero tampoco fue el, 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 el gran jugador que podíamos esperar en un partido de este tipo. ¿no? Será un partido de, de vida o muerte, desafortunadamente. Juan, que hay que ganar, como sea. Yo creo que hay que aprender de de los errores del día del Sevilla, en el sentido de que nos falta último pase y remate. Porque haces 47 centros y solo que solo remate <laughs> Oliván de volea, te demuestra que, que, que el último pase no funciona. No. Pero puedes hacer 47 centros y resulta que, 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 a, que, que no aprovechas casi ninguno. ¿no? Eh, tema de bajas. Bueno, es que esto es el fútbol. Tú, y ¿Qué hay que hacer? A mí lo que me preocupa es lo que tú has hablado al principio del programa de ampliación de capital en mayo, de que hay que primero hay que llegar a un acuerdo con Salvi para poder fichar. Salvi o con otro. Bueno, es que yo creo que la solución será lo que pasó el año pasado o la temporada pasada con Ramón, de intentar que uno de los tres delanteros vuelva al club de origen. Intentar por ahí fichar algo. Pero lo que está claro es que tras eh, 12 jornadas el español necesita reforzarse. Esto es lo único claro que tengo yo Hombre. tras 12 jornadas. Lo único claro. Y, que hay, y además que hay que acertar. Y que no, no, es, no, no se necesita 60 millones como hace cuatro años o hace tres años. Tienes que acertar. Y, y, eh, fichar ya, por para acertar, fichar. Pero espera, Juan, para acertar hace falta. Primero que para mí. Bueno, si ahora tú... me he enterado lo de Kral. Pero lo de Kral. Hace cinco años que lo ofrecen al español, cada temporada. Cinco, no uno. Desde que es sub-21. Dices, ostras, eh, que te das cuenta que hemos hecho un trabajo de representantes, de presentación de jugadores, y tú eliges. Ah, como lo tenemos visto durante cinco años, me lo traigo. Pero es que en el mercado, el mercado de invierno es para el entrenador. Y ahí yo creo que Manolo se tiene que mojar más. Se tiene que mojar mucho más, tiene que exigir a Garagarza y que Garagarza traslade a MAO que cuidado, que nos estamos jugando el futuro deportivo del club. Claro, ahí es donde voy, pero te, tienes que entender y hemos de entender todos que, eh, que no van a invertir, no van a invertir y además van a aplazar la famosa, la famosa ampliación de capital al mayo, con lo cual difícilmente va a haber límite salarial si no conseguimos sacar a estos futbolistas que ocupan fichas y ocupan también límite salarial, por ejemplo, uno de ellos es Salvi, pero con, pues, con el dinero de Salvi poco podremos hacer, pensar que al final solo podemos utilizar un porcentaje... Una cuarta parte, de la, ¿no? no, un poquito más, un poquito más. más un 60% podríamos hacer de la ficha de Salvi. Sobre la ficha. De la ficha. De la ficha, de la ficha, sí, sí, sí. Eh, entonces, y un 25% de la amortización vale. del fichaje. O sea, el 60% pero, de lo que cobra Salvi. ¿no? Sí. Uh -huh. Sí, bueno, bueno, de lo traes. que cobre, de lo que cobre, hay una parte que ya la te cobrada sobre si se llega a sobre un acuerdo no sobre, peligro, sobre eh? lo que quede por cobrar, y con eso intentar buscar un cedido, otro cedido, con para chimbala, la impasat, ve mi intentá aportá a trigueros y teníamos una sesión, antes de a, a trigueros fins a final temporada para 300.000 euros. Hmm. i Txem va dir que no sí, sí. en necessitem un 10, per mi claríssim un jugador que, que porti algun tipus de pilotes al, al, als atacants sí, un atacant. i un atacant, mm. com a I, mínim i Beliz, necessitem jo, més coses jo segueixo insistint, eh? crec que té habilitats, coses molt positives i que encara està per veure la millor versió de O si no, no diguem no tenim davanter, ja està tot mort, si per mi tenim a Béliz y, y tenemos anima eh, pero creo que cabelez por un amor, pero yo ahorita ves fichachas como alda alda chedira o o que dira o sea molker que, no sé Gastón Valles, por ejemplo, que o sea decir, las ve cuadradas para meter goles, pero coño igual que que Yo Queda, mi, con Gaston, a a mi, un que, con Gastón, es un tío que dira, de la casa, lo revalorizas un poquito y lo, y lo puedes A mí que dira, eh? ¿Para qué no te és... traes a qué Gastón no es la solución de res, pobre. A mí no, no, no però, dia que va a marcar per su primer gol. Xedira? Sí, per, per qué ja, aportas aquest tipo de, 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 jugadors? Es que che, es horroroso. Es que che, xe, che, dira, che dira, es que yo... Eh, a ver, yo a Béliz le veo Pero como a mí no arribar a pensar que potser But pot desenvolupar. Potser puede desenvolupar. aquí 5 o No ho sé. però com Pero como a mínim sé que Xedira no evolucionarà més. A mi Chedira, quan el veig jugar, de vegades se m'escapa el riure i no vull riure amb del jugador, però és que el veig tan maldestre. Bueno. Ahir, per exemple, va haver-hi algunes accions. El un cent... ramat de cap. El centro que sí, le pone és un uvar. Hi ha un ramat però de si... cap que és que sembla un defensa. Però la... És la... fet el remat de, de Dimata. De Dimata, peor, Dimata. peor. No, no, es ha fet bo, ha Fet bo a Dimata. És que... La veritat, Dimata que... queia amb la pilota. Us sí. recordeu que queia tota l'estona? Feia conduccions i queia. Vull dir, Danau, no es culpa del jugador que al jugador veía no, no, Donald, no, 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 se no. profesionales, es culpa del que la cuenta. No, el... ah. y que vienen de clubes interesantes. Te quiero decir que no es lo mismo traerte un jugador cedido del, de, yo que sé, de Lorián, sí, que del Nápoles o del, de, del Tote Claro, o sea. entonces aquí se vende, viene del Nápoles, tiene que ser bueno. El Tote, Debería. De la, de para Roma. Mí, para, no, este para es mí. el tema. Pero no, te, te pero no tiene este sentido, tema. Juan. A mí, si me dices, viene del Tottenham, prefiero eso que, que viene del. Por eso te digo. El, pro, que, que, pero que, que, me sorprende. Que, que el sello que el de Napolete. buen jugador es, se, se trae por esto. ¿no? Vélez, de, oh, oh, Tottenham. O sea, par, debe por, ser bueno, ¿no? Es pues lo que dice el sí, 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 sí. socio de a pie, Mira, que es lo que par dice. Para a claro. Fotos tíos de la casa. Casonas que, es que al final. es pues que no tenés te, te no Ramón del de Olympiacos y no sabes. Gastón, no tiene nivel, por favor. ¿Y Chedira sí? Si el, local, el, Cartagena és l'últim de la classificació, Chedira, no ha fet Chedira, cap gol. Xedira o Gastón. No, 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 Gastón. No, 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 no. no, no L'Espanyol no és Xedira o Gastón. Ara sí. No, no ha de ser Xedira -se o Gastón. Però és el que tens. L'Espanyol, l'Espanyol, l'Espanyol ja està. ha tingut sempre un davanter, com a mínim un davant. Això debat. és un altre debat. Això és un altre debat. I aquí, vale, jo... El debat ara és, m'has traït un tio que jo no, no vale. oportunista. Jo no vull ser oportunista. Però ho vaig dir fa molts mesos. Vaig dir, amb el sou d'aquests tres, no podíem haver portat un una mica bo? Una mica de cent? Ja, això és molt difícil. Eh? I si és es és se selecciona... així. I ara, amb el que hi ha, jo, sincerament, eh, jo ahir vam veure una solució, que és jugar amb dos puntes ràpides, Puado i Jofre, i tirar l'equip cap enrere, eh, donar-li jugadors que puguin doncs, eh, sortir els puntes i quedem-nos amb dos jugadors que com a mínim donen el nivell. Inclús me'n faig creus que jo he parlat bastantes vegades en contra de Jofre, però és que Jofre el veig superior amb a, a els... La gent diu Cardona i jo veig a Jofre superior a Cardona. Home, vamos. És eh, així? Cardona, cuida el dia del, jo... del partit a Riazor, a mi em va deixar, però vamos, cagadito en el sofà, eh? Va tenir tres de pati de cole i les tira fora. Heavies, eh? Molt heavies. Yo, yo creo que sé... los dos punts rápidos es por la situación del rival y la defensa adelantada del Barça. que es ideal tener eh, sí. jugadores no rápidos. Creo que lo veamos en... Ahora, yo contra el Valencia quiero un ariete. Quiero un ariete. Yo los 45 centros los doy, ojalá los... Vale, los... Don, si vuelves un ariete, yo pondría Vélez. Bueno, claro. Yo pondría a Vélez, porque Vélez sí puede ser un ariete, aunque no esté en su mejor sí. momento. O aunque tenga igual. que crecer pero yo al menos a Belit le pien, le creo o le imagino algo de potencial ah, de crecimiento es que a Cardo a, ni a Cardona ni a Cardona tampoco ni a Cardona ni a ni a Quedira se lo veo no lo veo porque Cardona le está tapando Jofre porque para mí Jofre está haciendo una temporada que nadie se lo pensaba brutal. en la banda que lo ponga es que el... en la banda que lo ponga ahí es donde iba está rindiendo y las dos pero claro. y es que yo ahí veo que aquí lo que has de reconsiderar es la, la posición de, de Cardona. Y para mí, sinceramente, que ayer fueran yo y Podo, eh, ya no es que solo sea un acierto, es que es una hostia con la mano abierta a. a diras, a, a, a Béliz y, y a quien te dé la gana. Porque si tú piensas en un partido a campo abierto, en esa rapidez y en ese intentar tirar la desmarcada, ahí deberíamos, o sea por la radiografía que tenemos, que dira a lo mejor, eh, en este caso, y aposta por Jofra y Poado, evidentemente, eh, también eh, eh, por el rigor táctico que tienen. Pero para mí esto es un mensaje, bueno, y ya no solo eso, sino Marta, al que también... ficha y al que los trae. Decir, eh, yo me voy con Jofra bueno, y me voy con Jofra. Pero Pogado. También, también hay un tema deportivo, que son 90 minutos, 90 minutos los dos jugadores, mientras que Cardona tiene 15, 10, y ahí se nota la diferencia. Pero es que en no lo sabemos. En Hemos dado todo un partido porque es el típico el jugador que, que le está tapando eh, Jofre, le está tapando Puado y no se sabe esa indefinición, indefinición que tiene el juego de Cardona. Ayer lo eligió a un Ubar antes que a él, eh, también, para salir sí. en esa posición sí. de banda también izquierda y entrar le fa, por dentro. Le al margen de y me, me gustaron cositas, una... eh. Sí. Y le sí. falta Inubar, a la a entrada que le posa Inubar, al cap, porque le iba a al sí, cap, es buena, es buena, es de que bueno. dirá ostras, Marashia un Ramat sí. més digne. Eh? I, no vull carregar tintes perquè jo et dic una cosa. Tots els futbolistes que enguany té l'Espanyol en mereixen respecte. Sí, sí, però però, ja, ha però, que poses però una altra cosa és que tinguin nivell. I per mi el nivell no el tenen. Molts d'ells. Per mi, nivell dels fitxatges que han vingut N'hi ha alguns que et quatre, desesperen. Pots dir-ho, desesperen. O tres. Els veus jugar i no desesperen. Et, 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 et desquicien. ver al jugar fútbol, porque es que ayudan a un otro deporte, pero con el dinero que tienes que esperas. No, no, claro, claro. ¿Me, ¿Me entiendes? Es el sí, tema, pero ¿eh? sí, que ya. son ocho, ¿no? Han venido sí, ocho. Sí, pero hay algunos que han pagado pasta. Siete eh, cedidos y uno claro, no, claro. no. Claro. Entonces, a ver, todo sí, hay gente que cobra mucha pasta, o sea, aguado peramilla. No, no, pero si es la año pasado. Ya, ya. sí, sí, pues nada, igual, eso pero a la casa. O sea, rendimientos lamentables, paupérrimos y cobrando pasta, ¿eh? Sí, eso sí. Y uno encima con traspaso y el otro exigiendo un no, Los No, los dos, los dos. Aguado va venir lliure. Ah, no, Aguado no. Va venir fora ah, no. de mercat, em no? Em referia a Pere Milla i a, i, a Salvi. i a Salvi. Els dos van ser bueno, traspàs. Salvi ja, Els eh... dos han traspàs. No sé, eh, veus aquestes coses i a mi em, em, de veritat em desquice. I crec que Pere Milla l'exculpa una mica més perquè es desfonda el nano i dona el que pot i poc o més, però és que li veig una falta de talent brutal. I després l'Aguado, de no sé, jo és que ja no... Per mi és cruz i ratlla. És que no el vull veure més. no el ayer, Guiveura, a, mes. ayer tampoco ah, no, sí, horrible horroroso no, no yo nada. ayer no lo vi horroroso pero me gustó por ejemplo más otros jugadores nada, e incluso te diré bien? para mí para mí fue yo más no, no le vi mal no mal ah, del tía. todo no estuvo sí, es no, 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 no robó no mató pero pero stras no, no me dijo nada robó no mató claro o sea <laughs> no lo vi mal sabes pero no, no... A, le, le sobra un toque en la conducción siempre porque pudo haber en varias jugadas que se incorporó Romero tardó en darle la pelota cuando tocaba pero no hizo un mal partido para la presión en esa zona que ejercía el Barça. Fue de los más atrevidos manteniendo el balón en los pies. Para mí, ¿eh? Para mí. De los más atrevidos. Nada, nada. Incidencia nada. en el juego, pues, pues tuvo la que tuvo el equipo en la primera media hora. Pero, pero no... es la, su forma de jugar. Sí. Juan. A, a, o sea, pero, el, el, pero no el, me pareció el, que fuese chico, desacertado chico... que perdiera no, balones no, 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 como no, otras no, veces. No, pero no, que... eso fue otros días. Sí. Sí. Claro. No, ayer no ha perdido tantos balones. Yo no, lo he pero, balones. Lo que tengo claro es que la forma de marcar al portero del Valencia, que es de lo mejor que hay en, en la liga española. ¿no? Y para eso hay que chutar la mamá, mamá, la más spirit. Spirit. Sí, Correcto. Esto es la historia. Correcto. Sí. Arropado, arropado por malos centrales también. Por flojos centrales. Malos, no digamos flojos no, centrales. Pero que te quiero, es, yo creo que es lo que he dicho antes, que hacemos mal el último pase, por lo que sea, o queda corto, queda largo, pero o pase, no tienes al que hacer el último pase. No, por eso lo mal. significa centro, ¿eh? Te quiero decir que es centro. Bueno, que, porque que también te, o falta, falta te, orto, te o falta. O queda largo y luego los balones van por arriba, tienes Vélez, un cabezador bueno y que, que no llega. Que no llega. Que no llega. Es que no recuerdo, que, o sea, que... de verdad cuántos cabezazos francos buenos y tal ha tenido Vélez. Bueno, o sea, bueno si, el, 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 el otro día Sí, pero, pero, te pox, decir, tendría sí, que sí. tener cinco o seis rematadas de cap, sí. después la puedes tirar al pero da cap para partir. Claro. No le recordemos. Bueno, es que, por eso te digo que cuando fabricas 45 centros, ostras, al menos remata 5. Por eso, es que sí. no, no, no. Este y, es el tema. Y eh, ¿no? el otro partido, el que también centramos, mm. y me recordar, por ejemplo, que tuvimos 13 Pero corners, bueno. rematamos uno. Por eso. Uh -huh. O sea, remató Beliz uno, perdón, y, cada, sí, y, y, y que dirá, la, pe, la, va a un sí, una. Sí, una Pero es sí, sí, fascinante. es sí. el fútbol, las carencias en ataque ven cuatro gols al Barça. Oye, sí, sí, ¿y, ¿y, sí, cuatro? ¿Y, y el y el mano a mano que le saca con la cara sí, Iñaki a, Peña aquí Peña Aguado. A Aguado apuado, le, le sacó un mano a mano. Sí, que, sí, sí. A mi Puado me gustó bastante ayer, ¿eh? eh sí, mira. Fue mejor. Pero vamos. Mala suerte en esa, en esa acción. Nada, que... fue, hizo un partidazo. Ostra. Es más fácil, eh, Jugar un partido así. El, en las veces. el, el, el gol que metes la cruza bien por el palo. Donde, Muy bien. donde tapa el portero. O sea, yo, o sea, yo... no, la, no la cruza, ¿eh? Va por el primer palo yo... y, toca, o sea, y toca el palo y entra. Yo ayer vi no. varios centros. El, el centro de. de... En, en el gol de Jofre, que es de Omar, si no Omar. me equivoco, es Omar sí, el que se incorpora. Derecha. muy bien pues también es bueno para la llegada a la incorporación. El, el gol en el que marca Puado también es un pase mm. dado pasando por delante de toda la línea defensiva para poder rematar. Uno que mete Romero pues también, uno que muy, mete... muy, muy bueno. bueno. Sí, o sea, muy yo, yo no, vi no. varias acciones muy buenas. De atrás, mira, ayer. yo, por ejemplo, como es el fútbol, ¿eh? que siempre digo, al final veo que toca la pelota, yo Tejero, cuando el vaig a ver a Buda, al Camp del Valladolid, vaig otro lateral. Otro lateral de los de que hemos comido. <laughs> em sembla, o sea, Es un tío... No vais por Gedirre. Para que os diga, pobre ser... Nano. Total, equipa hasta Teturros. ¿Quién ha aprobado ahí... si yo? Afecté, Sí, para ahí... Pero es un tío. Es un tío. Mm. Y al Tarcego la disculpa se va a Vale, pero... Bueno, joder, pues tendrá que tener el chaval. No, claro, claro. Es que dir, pero ha, que que... ha venido gratis. De ha la ha venido, agua. o sea, ¿qué que esperáis? O sea, Todos tengan arroz. Tots, es el único que no está cedido. tú Teturros. Tienen arroz. Sí, sí. Ostras. Ans, mira, Ansdona, pilota aturada. cosa que no teníem, llançador, eh, ens dona profunditat, posa Ahí bona centrada... Bon, bon falta, eh, també. És es que va sortir per molt poc, eh? que, però que no el tenies! O sigui, el Nico Pareja de turn, no? aquest dia, no el tenies, llavors, ostres, és un tio que ta... partido gris, horrible, no sé què, minuto 90, se la planta allí i igual passa alguna cosa. O sigui que és un bon jugador. No. un dato curioso. No lo des todavía. No, no os acompañaréis hasta el final, pero antes tengo que hablar de un shock, hombre. Es que con lo que está lloviendo, si no hablo de un shock, es que al final es así, sí o no, Barrantes. Ahora es que recuerda que total totalistiu, eh, tot no y, y, el, y la tardó pasada y, y a la primavera. vendí pues qué pasa que no plow. estem fent aquí publi de i no plou i la gent doncs, no, no, no té problemes amb la humitat, no estan aïllades doncs, les seves superfícies i és igual no, claro, però és que ara sí que ho veureu perquè ja esteu veient tot el que plou i esteu veient doncs, com tothom mira, mira l'aeroport de Barcelona, ja tindrien que anar els d'home a deixar-ho tot allò perfectament asfaltat i perfectament impermeabilitzat, perquè entrava avui l'aigua a raig i és que és així, ja s'ha de saber i s'ha de tenir al cap empreses que són professionals que tenen bona tecnologia, en aquest cas la millor del mercat, i sobretot, en el nostre cas també, que són pericos de quatre generacions. I això és Omishoc. Reté al cap aquest nom. Omishoc.com és la seva web. Tenen un telèfon que és el 644-764-478. 644-764-478. Omishoc.com. Recordeu, Solucions d'AntiHumitat. Omishoc. Perfecte. Doncs, eh, el dato... El Barça tuvo un 78% de posesión y el español un 22%. Hmm. Hizo más faltas el Barça que el español, con un 22%. Sí, significa... pero las tarjetas fueron para nosotros. ¿eh? Sí, 0-3. Pero lo que te quiero decir que te demuestra que con una defensa adelantada, la aparición de la falta táctica es bestial en el Barça. Claro. Que es lo que decíamos antes: tú no puedes dejar a Mar Casado a 5 metros mirando, no, ves por allí, haz falta, repite la falta, es esto, ¿no? Que es curioso que con un 22% de posición del español, que no es es poquísimo, el Barça ya ha hecho 13 faltas por 12 el español. No, era esto. Pero que, que es. mm. Bueno, el, el, y en el dato de las tarjetas, yo creo que no hay jugador en la Liga Española más protegido que Cuba, sí en agarrones, en, bueno, en forceg Que Héctor Fortayer no acabara. En tarjeta hubo tres pisotones a Sofra Carreras. Yo... ¿Casualidad o no? Siempre al pie claro, derecho. Pero, pero, ¿no? sí. pero piensa cómo empezó la Liga en estalla. Yo o sea, había una expulsión clarísima de Cuba, Sí, Exacto. Y, no, y le perdonaron Yo... la, la roja. Ayer, ¿no? ayer de nuevo volvió a irse sin amarilla de un partido en el que, bueno, pues a, a, agarra varias veces a jugadores en, en acciones que un jugador del Español se lleva la amarilla perfectamente bueno y por ejemplo tú a esa falta táctica sí te la penalizan ese agarrón de camiseta ellos que precisamente sí que están tirando más de, de eso que estabas diciendo por el hecho de jugársela tanto con la línea tan adelantada eh, tendría que ser un festival de tarjetas porque al final están penalizando acciones eh, ya no sé si decir prometedoras pero realmente en una zona comprometida y ellos muy avanzados dónde están no, ninguna tienen bola no, Ho sento molt. Bueno, i Manolo també, se la seva tarjeta, no? La Manolo sí, sí. també, però bueno, no es va queixar gaire, va dir que se la mereixia. Nois, eh, posem-hi punt i final la a la tertúlia. Eh, ho fem com sempre, doncs, agraïm moltíssim als nostres tertulians, al senyor Caseiro, que avui no hem llegit el teu escrit, oh! Caseiro, una cagada. Que lo, que, lo Perdona, que lo lean en la web. Perdona, que lo lean en la web, l'agradable.com. Senyor Maimó, senyor sí, Terrats, és... anem a fer una pauseta, tornem de seguida. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau. 15 anys d'experiència al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. La Decana, en el Centro Comercial Diagonal Mar, Planta 1, Local 1030. La Decana, si cierras los ojos y te imaginas que todo es posible. La Decana, si la buscas, la encuentras. La Decana, es tu suerte. Para ventas online desde cualquier punto, LoteríasLaDecana.es. La bodega més perica de la Barceloneta. Molt bé, molt bé, molt bé. Doncs uh, Granja Helena, Alta Cocina de Barrio uh, és uh, el que jo vull dir ara mateix, perquè és el que tinc a dir, és el meu statement. I uh, també vull dir que és el secret millor guardat de Barcelona, Passeig de la Zona Franca 228 933020241 uh, és el telèfon que has de trucar, aquí, aquí, aquí. És el telèfon que has de trucar perquè si no no reserves no podràs dinar. Uh, a ver, Barrantes, que oi estàs un poco vaguete. Pome coses xules, venga, va, venga. Ponme alguna cosa que me guste, que tengo mucha hambre. Uh, las cocas aquellas, cocas de chorizo picante con brie. Me encantan. Ponme otra más. Venga, venga, ponme otra más. Va, va que tengo mucha hambre y me quiero. Oh, uh, las croquetones, aquellos que son espectaculares. Hoy me has pillado, hoy me has pillado el rollo, barrantes. Ya os Granja Elena. ¿Esto qué es? También, también, también. La Badella en bullets. me encanta. Elena, alta cocina de barrio. Venga, vamos a acabar esto. Vamos a darle las gracias a la leyenda People, que Ansdona, la SEA subs. Vull regalar coses de Granja Helena, vull regalar un esmorzar, oh, sí. però no vull. No vull. Tinc que parlar amb el Borja per veure com ho puc fer. Però aquesta setmana cau un esmorzar per dues persones a Granja Helena, ja veureu com sí. Ara, anem a donar les gràcies a tota la gent. Va, qui ho llegeix, tu, Marta? Sí, claro. Avanti. Vinga, l'Espacio del Perico. <susurra> Enric Monge, 63. Enric Monge. <susurra> Trigo, barra baixa, 21. Trigo, barra baixa, 21. <susurra> Adri Galán. RCD Forever. RCD Forever. Miguel Perico 81 Miguel Perico 81 23 Tokio. 23 Tokio. Jelens 1900. Jelens 1900. Albert barra baixa ZRC. Albert barra baixa ZRC? Bien. Usoa Perica. Usoa Perica. Dex Perico. Dex Perico. Faixendri. Faixendri. Kike Choyo Quique Choyu. Max Palacios 12. Max Palacios 12. Gesplu. Gesplu. Gorrinakis Cerdo Paulos. Gorrinakis Cerdo Eh, gran Martín Chico, uno grande entre los ha mejor, regalat una subscripció a Manel Molina Sirera. Molt bé, Martín Chico. Heisenberg 31 sendinou. Heisenberg 31 sendinou, sí? Uh -huh. 92. Tinit92, Pino Donaggio. Pino! Martín Chico ha seguit regalant subscripcions És el i també amb el, el Branco. Branco Bernovic. Venga, venga! I eh, m'he deixat a alguien, Tu que estàs en la sala BOR, bord. Eh, Santi Barrantes, nuestro Figueroa Vázquez, por lo tanto, credibilidad cero. Óscar Sanz. Óscar Sanz. És último de, de Filipines. Sí, no? Perfecte. Gràcies a tots els que fumeu part de la família de la grada i ens ajudeu Ui, perdó, amb les vostres subscripcions. Tengo hipo. Me acabo el agua y ara tengo hipo. No m'agrada la paraula singlot, m'agrada més M'encanta. Singlot és una paraula que podria ser un cognom. El senyor singlot. Eh? Singlot és molt A guai. Ver, un... Hipo? Un poc afrancesado. Singlo. No? Marse... Eh, Mejí Eh, como Poirot, no? Hércules Poirot, que era belga. Pome... Pome el moment estrella. Ja ho sabeu, Estrella... Eh, eh, eh. eh, eh. eh. Beach. Beach. Ah! Muy bien, Bits, guapo, Ayer li hice una foto per a ell. Ja ho saps. Estrella d'Am, la cervesa del Mediterrani. Estrella d'Am patrocina el Moment Estrella del Dia. Moment Estrella del Dia, som-hi. Per l'Àlex Noguera. A, a València ah, sí, sí. ajudant, ha entrat, ens ha, bueno, ens ha ensenyat el que ja veiem però també ens ha evidenciat que no ens arribem a imaginar el que és estar allà doncs avui jo obriria una estrella per l'Àlex i per tots com els que l'Àlex doncs, de forma totalment altruista ho han parat tot i s'han n'han anat cap allà per, per ajudar els que més uh, ho, de, ho necessiten. Perfecte. Doncs eh, per l'Àlex i per tots aquells que estan ajudant tant com poden, des d'aquí, des d'allà, in situ, també amb els seus diners, amb el... portant roba, portant menjar, per tots ells, per ajudar doncs, a combatre aquesta desgràcia que ha succeït a València. Seguim parlant aquesta setmana de moltes més coses, també segurament d'això. Ens veiem demà a la Grada Ràdio. Adéu. Bona tarda.